Bona nit. Benvinguts a una altra nit de misteri. Alguna vegada vostè, caminant pel carrer, pel camp, des de la terrassa de casa seva, ha vist uns llums que evolucionaven d'una manera estranya? Si és així, potser vostè forma part dels milers de persones que a aquest país diuen que han vist un ovni, és a dir, un objecte volador no identificat. Els científics opinen que, evidentment, pot haver vida en altres planetes, però gairebé no n'hi ha cap que digui que les naus extraterrestres hi circulen pel nostre espai. El fenomen s'ha escampat molt durant els últims 50 anys. Hi ha milions de persones que diuen que han vist un ovni. I és més, alguns d'aquests diuen que han estat contactats. Nosaltres creiem que el fenomen ovni pot ser una al·lucinació col·lectiva, pot ser una cosa real. No entrem en aquesta qüestió. Nosaltres pensem només que és un fenomen molt especial, molt interessant, i per això ho tenim aquesta nit aquí, a aquest programa. I pensem que és interessant perquè fins i tot governs d'arreu del món investiguen d'una manera més o menys secreta el fenomen ovni. Avui farem un programa que té una vocació clarificadora. I els hi fem un petit avanç del que serà el programa d'avui. El primer document que els oferirem mostrarà l'anomenat cas Manises, en el qual uns objectes no identificats van forçar l'aterratge d'un avió, un avió de passatgers, i la sortida d'un caçabombarder a perseguir-los. El segon ens introduirà en un món molt estrany, el de les investigacions aeroespacials del Tercer Reich, amb documents inèdits que demostren que durant la Segona Guerra Mundial es van fabricar naus circulars semblant als actualment anomenats plats voladors. Per acabar, Arthur C. Clarke, autor de 2001, Odissea a l'espai, ens presentarà una panoràmica general dels avistaments d'ovnis al llarg d'aquest segle. A més, el nostre col·laborador habitual, Ricard Bru, realitzarà en directe aquí, a l'estudi, una regressió hipnòtica a una persona que assegura que la van dur a l'interior d'una nau extraterrestre. I per parlar de tot això que acabem de dir, i moltes altres coses, evidentment, tenim amb nosaltres uns convidats molt especials. Convidats que presento immediatament. Juanjo Benítez és periodista i investigador del fenomen ovni, autor de molts llibres sobre aquest tema. Bona nit, senyor Benítez. Bona nit. Ramon Canal, catedràtic d'astrofísica de la Universitat de Barcelona. Bona nit. Bona nit. Josep Guijarro, periodista i investigador del fenomen ovni, que recentment ha publicat el llibre Infiltrados sobre aquest tema. Benvingut. Bona nit, senyor Guijarro. Hola, molt bona nit. Javier Sierra, també està amb nosaltres, periodista, cap de reporters de la revista Más Allá, responsable de la secció d'ovnis d'aquesta publicació. Bona nit. Hola, molt bona nit. Ricard Bru és professor d'hipnosi, parapsicòleg i assessor del programa a l'apartat d'experiències. Senyor Bru, bona nit. Bona nit. I Pepe Rodríguez, periodista, escriptor i assessor del programa. Senyor Rodríguez, Pepe, bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Ja presentats els nostres convidats, passem a veure una pel·lícula. Jo no sé si vostès se'n recorden del cas Manises. Va ser un cas que va tenir una gran repercussió als mitjans informatius. A l'any 1979 es tracta d'un supercaravell que va haver d'aterrar a l'aeroport de Manises, precisament després d'una persecució aferrissada amb qui sap què. Passem a veure com es van desenvolupar els fets. El 29 de setembre del 1980, el diputat Enrique Mújica, del PSOE, partit que aleshores estava a l'oposició, va formular una interpel·lació al govern relativa als estranys esdeveniments que havien tingut lloc a l'espai aeri espanyol 10 mesos abans. Quina era la naturalesa d'aquells esdeveniments? Per què la premsa nacional i internacional se'n va fer ressò i, en canvi, el govern no va emetre cap comunicat oficial sobre els fets ni va respondre més tard a la interpel·lació? Què va passar realment la nit de l'11 de novembre del 1979 al cel del Llevant espanyol? Aquesta és la narració dels fets. Un supercaravel procedent de Salzburg i amb destí a Tenerife i Les Palmes és a punt d'enlairar-se. Es tracta del vol xàrter JK297 de la companyia TAE. Benvinguts. Gràcies. Un vol que no arribarà al seu destí i que, en canvi, creuarà la borrosa frontera que separa allò que és conegut d'allò que és inexplicable.
Al capdavant de la tripulació hi anaven dos pilots molt qualificats, Ramon Zuazo, el segon pilot, i el comandant Lerdo de Tejada, amb més de 8.000 hores de vol. El passatge el componien un total de 109 persones de nacionalitat austríaca i alemanya. A uns 6.000 metres d'altitud, l'aparell abandona la connexió amb la torre de Son Sant Joan i passa a dependre del control de Barcelona. Contesti, em rep? Afirmatiu, 297. Volem sobre la vertical d'Eivissa. A 20.000 peus. Ja fa uns quants minuts que la torre de control de Barcelona rep un missatge en morse molt confús. El missatge s'emet a la banda de freqüència reservada als avisos de socors. El controlador decideix comunicar al supercaravel l'existència del missatge per si des de la seva posició poden localitzar-ne la procedència. Aquell misteriós senyal resulta a la vegada incomprensible i il·localitzable. Sembla fruit de la manipulació del codi morse per part d'una persona que el desconeix. Posteriormente, nos interesamos por esa señal que se emitió en, esa señal de código Morse ilegible que nunca supimos de dónde venía, pero luego nos interesamos en los controles tanto en Barcelona y en Valencia y nadie no se llegó a saber nunca el paradero de la señal. O sea, no se va a saber quién emitió la señal esta, si era otro avión o un control o un barco, nadie se hizo responsable de emitir la señal esa. Fora tot va bé. En el mateix instant en què l'estrany senyal deixa de rebre's, la tripulació observa la presència de dues llums vermelles, a unes 5 milles a l'esquerra de la cabina i una mica per sota del morro de l'avió. És el més estrany que he vist en ma vida. Bueno, íbamos mirando instrumentos en ascenso y al mirar fuera, más o menos a la izquierda del avión, vi dos luces rojas. Entonces, como no había escuchado ninguna notificación de autotráfico, se lo dije al comandante, a Lerdo de Tejada. Barcelona, aquí TAE 297. Tenim alguna cosa volant a unes 5 milles a la nostra esquerra. El comandant fa servir el procediment habitual per confirmar la presència d'altres avions a la zona. Pot confirmar-ho? Ho pots repetir, Barcelona? Negatiu, no hi ha cap avió a la zona. Durant 8 minuts inacabables, l'objecte, d'unes dimensions aproximades de 200 metres, el doble que un jumbo, segueix l'avió i s'hi va acostant cada vegada més. És estrany. Només 2 passatgeres veuen les estranyes llums, però no hi donen gaire importància. El comandant ordena canviar d'altitud unes quantes vegades, però l'avió és atrapat a l'acte per l'objecte desconegut, a una velocitat i amb una precisió sorprenents. Els moviments del perseguidor, a estones estàtic, a estones rapidíssim, són desconcertants. Tenim unes 3 milles en trajectòria de col·lisió. Les seves evolucions imprevisibles semblen desafiar les lleis de la inèrcia i de la gravetat. Contravenint totes les normes de seguretat, l'objecte s'acosta cada vegada més a l'avió. És increïble. És a menys de 200 metres. Rebut, 297. Entonces volvimos a contactar con Barcelona y le reclamamos que por favor que chequeara bien el radar, debido a que esas luces, había algo que se acercaba a nosotros deprisa. Y bueno, entonces Barcelona habló con el radar de Madrid, el Pegaso, que es un radar de servicio aéreo de banda de la defensa, que está ubicado en Torrejón. Y al minuto aproximadamente nos llamó Barcelona Control y nos confirmó que efectivamente que teníamos un objeto, algo que volaba en dirección contraria a nosotros y que estaba próximo a nosotros también y que había peligro de colisión. Però on s'ha ficat? On és? Ha baixat en picat. És increïble. L'objecte ha perdut altitud, uns 3.000 metres. I ens segueix. L'objecte fa una maniobra insòlita per a qualsevol avió. Descendeix verticalment 3.000 metres en 30 segons. No sabíamos si venía, si se iba, ahí había dos luces. No sabemos cómo eran de grandes, porque no hay de noche, todo oscuro, no tienes punto de referencia, entonces
No sabe si está lejos, si está cerca y si es grande o es pequeñito. Bueno, empezamos a hablar, la tripulación, ¿qué hacemos? El comandante, pues seguimos subiendo, todo esto, claro, digamos, en ascenso, a nivel. Se hicieron un par de maniobras a ver qué ocurría y aquello, bueno, pues ahí seguía, pegado a nosotros, y entonces el comandante ya decidió tomar en Valencia. Vull aterrar a València. No m'agrada gens volar amb aquest aparell al darrere nostre. El Supercaravelle inicia les maniobres d'acostament a l'aeroport de Manises. Iniciem el descens. Quan és a 30 o 40 milles de València, el comandant s'adona que l'objecte misteriós ha deixat de perseguir-los. Després de volar uns minuts més per tal de consumir l'excés de combustible, a 3:45 de la nit, el Supercaravelle aterra per fi. La seva aventura ha acabat. Però nous esdeveniments misteriosos estan a punt de produir-se. Efectivament, poc després, i sense haver estat detectats, 3 nous focus de llum apareixen sobre l'aeroport. El radar els situa entre els 2.000 i els 4.000 metres d'altitud. Més de 40 testimonis contemplen durant 2 hores les llums immòbils en el cel. Me avisaron que estaban llamando por microondas desde el radar de Aitana. Hablé con los del radar y me dijeron que qué había visto. Dije que veía 3 luces en el cielo, una hacia el norte, otra hacia el poniente y otra hacia el sureste. Y me dijeron, dice, pues nosotros en el radar hemos visto 4 puntos que seguían al avión. Salí al estacionamiento de aviones, acababa de aterrizar el avión y llegué justo en el momento que estaba bajando la tripulación, el piloto Tejada, Suazo, que era el copiloto, y una azafata, por los que yo vi, venían con unas caras completamente pálidas, encajadas de terror. Después me fui con un coche a la base aérea. En la base aérea estaba, me parece que se llama Capitán Moreno de Día, capitán de Día. Pues le informaron de lo que había y él dio parte al coronel de la base y por lo visto, según nos dijeron después, avisaron a Albacete para que saliera un F-1 de allá a seguir al OVNI. Poc després, s'encomana la missió d'identificar aquells llums al comandament de la base aèria de Los Llanos, equipada amb avions caçabombarders Mirage F1. El capità Fernando Cámara rep l'ordre de sortir a interceptar els estranys objectes. Som-hi. Bona sort. L'avió surt de la base aèria de Los Llanos i, complint ordres, vola cap a València, on localitza un objecte estàtic. Tot i que l'avió vola a uns 1.000 km/h, l'objecte agafa la mateixa velocitat en pocs segons. El capità Cámara persegueix la llum, que va canviant de color, però no aconsegueix atrapar-la. Y tampoco daba señal de infrarrojos. O sea, no tenía ninguna fuente de calor que por lo menos detectasen los sistemas que yo llevaba. Así continué detrás de esta señal, pues prácticamente hasta yo creo que pasamos Teruel. Una vez rebasada Valencia, le pedí autorización al control para acelerar y ponerme supersónico para ver si conseguía acercarme más. Entonces me autorizaron, aceleré a 1,4 de Mach y entonces yo creo, ya han pasado tiempo, pero vamos, creo que ahí es cuando le vi tenía una forma, la luz esa, le pude apreciarle una forma que era como de un tronco de cono, y la luz le salía toda de dentro. Inmediatamente debió ser cosa de unos segundos, porque la luz esa, o ese aparato, o lo que fuese, volvió otra vez a ganar distancia, y entonces lo volví a ver en la misma posición prácticamente y del mismo tamaño como lo veía al principio. L'avió torna a la costa valenciana i detecta el segon objecte. Quan l'F1 s'hi acosta, l'objecte es dirigeix a les Balears. El capità Cámara el persegueix, però tampoc aconsegueix superar la seva velocitat ni detectar-lo amb els sistemes de radar. Finalment, el capità Cámara rep l'ordre de tornar a la base de Los Llanos. Durant el vol de tornada, els sistemes de detecció de l'F1 indiquen que l'avió és el punt de mira de l'objecte volador.
yo no conozco, dentro de mi experiencia profesional, pues no conozco ningún aparato que actualmente que haga estas cosas. Han pasado ya bastante tiempo y un aparato que esté parado a 20.000 pies, que se ponga a punto 9 en segundos y bueno, luego pues que si es un cuerpo sólido que no aparezca en el radar, aunque esto ya se ha conseguido, ya hay aviones que son indetectables, pero sobre todo lo raro es que se mantenga parado y que no, y al mismo tiempo también que no tenga ninguna fuerza, ninguna fuente de calor, porque a la distancia que estaba, si tuviese alguna fuente de calor, lo habrían detectado los misiles. Què va passar al cel espanyol la nit de l'1 de novembre del 1979 i en nits successives? Hi ha alguna explicació lògica? I si n'hi ha, com és que no la va donar el govern d'aquella època, ni tampoc el partit de l'oposició quan va arribar al govern? Aquests són alguns dels interrogants que plantegem en aquesta nit de misteri. Aquesta pel·lícula que acaben de veure és una pel·lícula reconstruïda per l'equip del programa, ajustada als fets que van relatar els que van viure el cas Manises. Una persona que teníem aquí amb nosaltres no va viure el cas, però ha fet un llibre, és el senyor Benítez, i potser podríem preguntar al senyor Benítez si realment un ovni pot arribar a fer això que es diu a la pel·lícula. Pot un ovni perseguir un avió, senyor Benítez? Por supuesto, y ha ocurrido muchísimas veces. Lo que ocurre es que el caso Manises es uno de los, digamos, más espectaculares, más completos de los que conocemos en la ufología, por lo menos europea. Tenemos testigos de primera categoría, pilotos, que saben muy bien lo que hay en el cielo. Tenemos radares, militares y civiles. Tenemos además testigos en tierra, muy numerosos, muy cualificados. Mucho tiempo, una tecnología asombrosa que el propio Fernando Cámara, el piloto de combate que los persiguió, pues reconoce que realmente pues, es algo que él no puede conocer ni interpretar. Es decir, nos encontramos ante un caso muy interesante que no corresponde a nada conocido, con una tecnología casi mágica y que desde mi punto de vista resume un poco a lo que nos estamos enfrentando. A mi m'agradaria afegir, o m'agradaria agafar-me una miqueta a la pregunta de per què un avió havia de sortir d'alguna manera darrere d'un objecte volador no identificat. I em penso que la raó és prou evident i és indiscutiblement perquè afecta la seguretat nacional dels governs que es veuen implicats per una profanació del seu espai aeri, com és el cas dels objectes no identificats. Ja no es tracta de debatre si són o no naus extraterrestres. El que és evident és que hi ha fets inexplicables en el nostre espai aeri. I en aquest cas concret, un objecte va violar durant hores el nostre espai aeri. Els militars, a més, saben perfectament que es tractava d'un objecte intel·ligent i aquí, i per això em penso que Juanjo apuntava la possibilitat de que aquest fos un cas com dels més complets dels que coneixem, indiscutiblement hi entren molts factors com la manipulació del govern, el secret, perquè fins a hores d'ara ha estat l'única interpel·lació parlamentària que no ha estat contestada per un govern, i hi ha tota una sèrie de factors que apunten indiscutiblement que el cas de l'11 de novembre del 79 és una fita històrica dintre de la ufologia espanyola. Una encuesta que se realizó en el año 90 entre pilotos civiles españoles escogidos aleatoriamente, indicaba que al menos un 29% de los pilotos españoles han tenido alguna vez algún avistamiento de objetos voladores no identificados. De estos, casi la mitad creían que lo que habían visto era una nave extraterrestre, que también es un dato significativo. Es decir, esas personas que conocen perfectamente los sistemas de navegación, el tipo de aeronaves que se manejan habitualmente, pruebas militares, etcétera, que más o menos están al día, decían que lo que habían visto no podía assimilar-se al comportamiento aeronàutico d'un objeto terrestre. El cas de Maria és un cas importantíssim i em sembla que evident i que probablement l'explicació més fàcil seria una hipòtesi no terrestre, si parlem d'una tecnologia que aquí encara ni podem somiar amb ella. Ara, jo el que veig són una sèrie de preguntes, és a dir, per què una civilització amb una tecnologia tan important es dedica a jugar amb un avió espanyol o d'una altra nacionalitat. És a dir, si no volen ser vistos, perfectament podrien passar desapercebuts. Llavors, aquest objectiu, què és el que estan buscant?
es diverteixen, es volen dir alguna cosa o no. Aquest poder és el gran repte. No lo sabemos. Però això és un pas poder massa endavant, perquè ja està segurs de que és una nau o de que són extraterrestres. No estem fent però és evident que una hipòtesi, és a dir... Però hi ha una emanació energètica, evident, els radars no enganyen, però ningú ens diu que exactament això sigui una nau. Òbviament. Però si hi ha una massa metàl·lica... És necessària una intencionalitat. Efectivament. Un fenomen no està, des de l'any 47, que admetem tots que comença contemporàniament aquest fenomen fins avui dia, diguem-ne, perseguint o jugant amb la mentalitat humana. Però no podem dir que sigui extraterrestre. No, evident. No, però la pregunta de Pepe és muy lògica en el sentit de que... I més o més la faig des d'una postura escèptica, és a dir, jo no crec en gran part dels fenòmens aquests, però aquest cas està molt acreditat per testimonis, per radars, és a dir, hi ha alguna cosa, sembla ser una màquina jo insisteixo, una nau, una màquina tampoc. Hi ha alguna cosa energètica que afecta... No, si és energia no pot captar un radar. Bueno, en qualsevol cas... Vamos a ver, ahí hay una cosa importante. Fernando Cámara, además, hace muy pocas semanas tuve la ocasión de volverle a encuestar, a entrevistar, decía que él en un determinado momento lo que se había plantado delante de él era una especie de objeto triangular, pero con los vértices abombados, y que veía que había algo sólido detrás de la luz que le estaba persiguiendo. O sea, él veía un fenómeno luminoso en principio, pero veía que tenía aristas definidas por detrás. A l'astrofísica ens podria definir més què és matèria. Bé, això potser ho farem un altre dia. Potser ho farem un altre dia. Ara el que sí que convindria és escoltar un testimoni. El testimoni d'una persona que durant 7 anys va ser cap de radar de l'exèrcit a Mallorca. Senyor Pedro Crespi, que es troba entre el públic, es pot acostar al micròfon, si us plau. Bona nit, senyor Crespi. Bona nit. Benvingut. Ens pot explicar quin és el seu testimoni? El meu testimoni és que he estat 7 anys jefe d'un radar. Jo ja era jefe de telecomunicacions electrònica i radar. Per tant, jo venc aquí com a tècnic. La seva és una feina tècnica i molt seriosa. Sí, senyor. Una vegada deixat clar això, vostè algun cop ha vist alguna cosa que ens pugui explicar ara i aquí? Sí, en el radar jo era un recién llegado, un recent arribat, i estàvem a una esplanada de radar descansant un rato i estàvem observant un punt luminós en el cel. I en aquells moments se presentava un suboficial i havia rebut una llamada d'un avió d'Aviaco, procedent de Barcelona, de que l'avió li advertia de que hi havia un objecte luminós, com un ovni, davant d'ell. Entonces jo vaig dir, claro, és el que nosaltres estem veient en aquest moment. És a dir, que nosaltres veiem una cosa en els nostres propis ulls. El que passa és que, quan jo era un recient arribat allà i no tenia encara de formació professional, doncs vaig dir, anem a les pantalles de radar i sabrem què és el que passa. I a les pantalles vam observar que no era un punt. Eren 4 punts en forma de rombo, evolucionaven com una formació militar, estava a 150.000 metres d'altura i davallava fins al nivell del mar en segons. La velocitat estava entre 400, 500, 300, una velocitat per hora. Quan diu 400, vol dir 1.000. Era una velocitat de 400.000 quilòmetres per hora. Això és el que volia aclarir, perquè 400 era una velocitat quilòmetres per hora és molt extraordinària, poquet. que en mètodes terrestres, per almenys en aquell entonces, no existia. Bé, gràcies. ¿Alguna pregunta por parte de la taula? Supongo que moltes. Sí, señor Crespi, tengo entendido que usted, después de hacer unas manifestaciones públicas sobre esta experiencia que tuvo en los radares, tuvo bastantes problemas con la cúpula militar del Puigmayor, de los radares del Puigmayor. ¿Es eso cierto? Sí, és cert. ¿Qué es lo que le sucedió? Estava filmant un programa de La Puerta del Misterio i jo vaig fer unes manifestacions dient que aquests ecos o trazes que cruzen una pantalla de radar se movien de 200 en 200 quilòmetres. La pantalla de radar ja fa 400 quilòmetres a la dreta i 400 a l'esquerra, este-oeste, o sigui, quasi 1.000 quilòmetres. I la cruzaven pues, en segons. Va sentar molt malament al Ministeri de l'Aire. I vaig passar unes Navidats 8 dies sense poder sortir de casa. Se diu això arresto domiciliario.
Señor Crespi, quería preguntarle, ¿usted cree que el Ejército del Aire español oculta información sobre los ovnis? Sí, estoy convencido, o sea, de esto no hay ninguna duda. Yo, como titulado en criptología por el Ministerio de Defensa, pues he tenido acceso a informaciones y, claro, pues hay que tener en cuenta que conozco que hay cosas que no se puede decir. Entonces, en matèria aeronàutica, que hi ha coses que comprometen la seguretat nacional perquè indiquin els camins allà on pot penetrar una invasió aèria sense que ens enterem. Senyor Crespi, és possible que algun element no metàl·lic, no sòlid, pugui deixar la seva empremta en una pantalla de radar? Jo crec que sí. El que passa que hi ha servicis d'informació, com per exemple guerra electrònica, i entonces te tiren un virus d'estany i te fan veure un lançament de paracaidistes que no existeix, o és com si te m'enllaça una cinta de vídeo, però un oficial de guerra electrònica sap distingir si aquelles senyals electromagnètiques que t'envien són avions o no són avions. Senyor Crespi, moltes gràcies pel seu testimoni. Potser el gran tema que es desprèn del que acaba de dir el senyor Crespi és l'ocultació d'informació per part d'estaments i de governs. Senyor Guijarro, què en pensa vostè d'això? És evident que el senyor Crespi, quan va fer les seves manifestacions i va rebre com a prova un arrest, prova en certa mesura que el govern, en aquest cas l'espanyol, té un interès manifest en no divulgar clarament aquestes notícies, cosa que, per exemple, es posa de manifest quan en l'actual desclassificació que està duent a terme en aquests moments l'exèrcit espanyol es detecten greus ausències en casos que nosaltres havíem pogut estudiar diguem-ne de forma personal i que en els informes no hi apareixen gran part de la informació que, per exemple, havia estat lliberada de forma personal als investigadors. Ahí hay una actitud de mimetismo porque el ejército español no está actuando a diferencia de lo que sucede en otros países. En Estados Unidos existe una gran campaña de ocultación de información prácticamente desde el año 1947 hasta nuestros días. Y esa actitud de las Fuerzas Aéreas norteamericanas y de todo el estamento militar norteamericano, que incluso multaba con $10.000 de multa y con 10 años de prisión a cualquier oficial que diera cualquier tipo de información pública sobre el tema OVNI, se ha extendido a los países europeos e incluso se ha extendido a otro tipo de potencias que hasta hace poco tiempo eran comunistas y que también consideraban este asunto como materia confidencial. Yo, insistiendo en lo que decía Josep Guijarro, en el caso de Manises, por ejemplo, hubo varias fotografías hechas por civiles en Mallorca que fueron confiscadas a los pocos días por varios oficiales del Ejército del Aire de uniforme. En estos momentos lo que yo le diría a la audiencia además es que eso ya está prohibido por una normativa secreta del propio ejército que prohíbe a sus oficiales quitarle las fotos, quitarle los negativos a los civiles. Pero aún así que no se fíen i que si fotografien un ovni, por favor, no se lo den a los militares. Hi ha una cosa que ha dit... Bueno, digues. El senyor Crespi ha donat una mica la clau de l'assumpte, és a dir, és una cosa que no fa quedar gaire bé. És a dir, el que un objecte sigui de l'origen que sigui pugui penetrar en l'espai aeri d'un país, sortir-ne sense ser interceptat, és a dir, i que, a més, moltes vegades els detalls poden, diguem-ne, donar també pistes sobre els punts febles dels mecanismes de detecció i de defensa. Jo diria que més aviat, diguem-ne, aquesta actitud fa pensar, diguem-ne, que el que creuen les autoritats militars és que es tracta d'aparells d'alguna potència estrangera, més que altra cosa. No, en absoluto, porque Valencia ha sido escenario en muchísimas ocasiones de maniobras, por ejemplo, de la Sexta Flota Americana. Han participado numerosos pilotos en la intercepción de aviones militares, Tomcat, por ejemplo, y han hecho maniobras militares americanos y españoles. Y cuando ha habido cualquier tipo de confusión o de cuestión de este estilo, enseguida ha habido un comunicado o ha habido una respuesta por parte del Ejército del Aire diciendo, bueno, pues esto se trata de un prototipo secreto y no podemos dar más detalles. En este caso no dicen eso, no hay una excusa, hay una losa de silencio que cae y que corta cualquier comunicación. Pero porque no se sabe en absoluto qué es. Porque no saben lo que es. Yo quería hacerle una pregunta al señor Canal. ¿Usted investigó algún caso de ovnis en su vida? No, yo simplemente me limito, digamos, a... Yo no estoy negando, además, que... No, yo le pregunto si usted ha investigado algún caso de ovnis. ¿Caso concreto de ovnis? No. Sí. Por ejemplo, conozco un estudio que se hizo hace ya bastantes años, patrocinado por la Sociedad Astronómica Americana, donde estadísticamente
pues bueno, encontraron que de los casos, o sea, investigando un gran número de casos de ovnis, pues salía un altísimo porcentaje, o sea, donde eran identificados y quedaba un pequeño porcentaje que decían que, en fin, que podía coincidir perfectamente con el ruido de fondo. Pero usted no ha investigado nada. Usted no ha investigado nada. Yo sé exactamente, que son, las cosas científicamente creíbles. Sé, por otra parte, cuáles son las bases del método científico. No, respóndame a la pregunta. ¿Usted ha investigado algo de ovnis? Jo no he investigat ningú cas concret d'ovnis. No más preguntes. Bé, com que no hi ha més preguntes, ara farem una pausa i tornarem immediatament amb un cas de regressió hipnòtica amb una persona que diu que ha entrat en contacte amb éssers d'un altre planeta. La pausa, com dic, serà breu, tornem de seguida. Reprenem, doncs, la nit de misteri d'avui el tema dels ovnis. A més de les persones que asseguren que han vist llums, n'hi ha d'altres que diuen que han estat segrestats i portats a una nau. Són els abduïts, són els contactats. A mi m'agradaria que el senyor Guijarro ens parlés una mica de tot això i ens marqués la diferència entre un contactat i un abduït. Senyor Guijarro, digui'ns. Doncs precisament en aquests darrers anys hi ha hagut una proliferació extraordinària d'aquest fenomen conegut com a abduccions i que cal diferenciar-lo del que coneixem com a contactes. Precisament, o la gran diferenciació entre ambdós fenòmens està precisament en la seva voluntarietat. El contactat cerca el contacte amb aquestes intel·ligències suposadament extraterrestres i està convençut d'obtenir-lo a través de mitjans gairebé parapsicològics, mentre que l'abduït és aquella persona que és segrestada, ja ho diu la paraula, és un sinònim, és un sinònim involuntari, legal. És completament involuntari i sembla que en el tema de les abduccions hi ha una característica gairebé comuna en tots els casos, que és que no recorden l'episodi abducció. Només comencen a tenir breus records del principi i final de l'experiència, és a dir, l'acostament d'una llum o l'allunyament d'una llum estranya no identificable, que els posen la pista junt amb una diferència horària de que hi ha quelcom que no poden explicar a les seves vides i que sovint els porta a desembocar la consulta d'un psicòleg o d'un psiquiatre que, si està interessat en la matèria ovni, el sotmetrà a una regressió hipnòtica, que és el mètode fins ara més eficaç per rescatar aquest temps perdut i lliberar d'aquesta memòria del subjecte o de l'individu aquella experiència que havia viscut i que sovint comporta la intervenció d'extraterrestres i tota mena de tipus humanoides. Aquesta és la diferència, doncs, entre un contactat i un abduït. El senyor Bru, Ricard Bru, el nostre assessor d'experiències, ha preparat, jo crec, una cosa molt interessant. Ricard. Sí, en la línia que està explicant amb Josep Guijarro, precisament hem trobat que seria molt interessant agafar una d'aquestes persones que ha tingut una experiència i veure què ens explica. I fer aquesta regressió hipnòtica portada aquí, al plató. Molt bé, doncs, quan vulguis, endavant amb la teva experiència d'avui. Bé, tenim a nosaltres el senyor Jaume Ribas. Hola. Bona nit. Com estàs? Bé, Jaume, ara anem a fer una experiència d'hipnosi, però tu volies dir alguna cosa abans, oi? Bé, jo volia, en primer lloc, doncs, matisar el que ha dit el senyor presentador, el senyor Romero, de que l'experiència que vaig tenir jo en cap moment he pogut saber si són extraterrestres o no. O sigui, això és una cosa important a mateixa, no? I una altra, també penso que important és el lloc on es produeix. El lloc on es produeix? El lloc on es produeix. I penso que és important perquè està, doncs, al vol d'un lloc eminentment tel·lúric, com és Montserrat. Vull dir, Esparreguera està en una zona, jo diria, bastant privilegiada, en aquest sentit, no? Tu ets d'Esparreguera. Sí. I allà doncs han passat molts casos, el que passa que la gent s'ho calla, no volen donar la cara, però per això dic que és un lloc tel·lúric, un lloc molt important. Montserrat suposo que conegut per tothom, no? Jo estic agraït que tu sí vulguis donar la cara i quan estiguis preparat, comencem. Exacte, va. Bé, et posaràs primer aquí. Estigues còmode. Molt bé. Hem d'explicar una miqueta que tots els que fem hipnosi se'ns pregunta com podem fer que la gent entri en hipnosi amb tanta facilitat.
Bé, aquest senyor jo l'he hipnotitzat abans, no li he preguntat res, i l'única cosa que he dit és que tindrà una paraula clau que jo li he donat a nivell mental, perquè quan jo li digui aquesta paraula, que ara no li dic, ell entra amb el mateix estat d'hipnosi que jo li he fet fa una estona. Això és possible perquè la hipnosi queda dintre de l'arxiu psíquic i sempre aquesta paraula li fa retrobar el cas. Anem a fer-ho ara, tanca els ulls, sisplau. Tanca'ls. Respira lenta i profundament. I ara concentra't amb els teus braços, la mà esquerra, tanca-la. I ara vaig a comptar fins a 3. 1, 2, 3. Blau. Aquesta és la paraula que jo li he dit. I ara, a partir d'aquest moment, anem a portar-lo més a dintre. Pensa en la mà esquerra, i el braç més rígid, més rígid, molt més rígid, més. I ara aniré comptant números i tu aniràs baixant el braç lentament. Atenció. 1, 2, i el braç va baixant lentament. 3, 4, 5, 6, 7. La sensació de pes i de cansanci és total. 8, 9, tot el teu cos fluix. 10, 11, el braç cau. En Jaume Ribas no sap el que li va passar un dia que es va trobar a casa seva, que va despertar, que tenia les botes que portava ell plenes de fang, que tenia unes marques, i ell no sabia què és el que li havia succeït durant unes hores que va perdre totalment el contacte. No recordava res. Ara, anem a fer que recordi això i ens ho expliqui. Concentra't. Podràs parlar sense despertar. Comença a parlar. Parla. Sento uns xiulets. Uns xiulets. Molt bé. Segueix parlant. Què passa? Tinc la necessitat d'aixecar-me. T'estàs aixecant ara? No. Segueix. Sento els xiulets. Sí? Segueix. I vaig aixecar. Comences a aixecar-te? Sí. Bé. Cap on vas? Em vesteixo. Et vesteixes? Molt bé. Sí, però no sé per què m'estic vestint. Et parla algú? No. Sento xiulet. Xiulet. Molt bé. Segueix explicant. Lentament. Què està succeint? Estic vestit. Sí. Vaig sortir de l'habitació i tinc ganes d'anar cap al carrer. D'anar cap al carrer. Molt bé. Sí. Segueix. Baixo les escales. Sí. Arribo al carrer. Sí. Està plovent. Està plovent. Molt bé. Segueix. Vaig a buscar el paraigua. Puixes a buscar el paraigües? Sí. Segueix. Vull tornar a dormir. Tens son? No, però tinc que tornar a dormir. Tens de tornar a dormir? Sí, perquè no sé què faig llevat, ja. Segueix. Digues. Tinc que baixar cap al carrer una altra vegada. Segueixes sentint aquests xiulets? Sí. Bé. Torno a baixar cap al carrer. Sí. Surto. Sí. I està plovent. Està plovent? Sí. Està plovent. Cap on vas? Veig una dona. Una dona? Sí. Com és aquesta dona? Una dona que va vestida de blanc. Vestida de blanc. Què més? La segueixo perquè em diu que vagi cap a ella. Et parla de veu? No. Com et parla? No em diu res, ho sento a la meva ment. Ho sents dintre? Sí. Bé, què fas? Què fas ara? Arribem cap a una zona on hi ha una era. Sí? Una era molt gran. Sí. Està molt fosc. Està molt fosc. Sí. Ja estic una mica cansat de caminar.
darrere de la casa. Segueix. Vaig cap darrere de la casa. Sí. Hi ha una llum molt fluixa. A la casa? Darrere de la casa. Darrere de la casa. Ves cap a aquesta llum. Em paro. Sí? És que no comprenc què faig allà, és que no ho entenc. No sé per què estic allà, no ho entenc. Tens ganes de marxar? Sí, no. La curiositat també hi és. Què passa? Tinc curiositat. Què més? Sembla com si hi hagués una espècie d'objecte. Un objecte a la casa? Fora. Fora de la casa? Al darrere de la casa, sí. I com és aquest objecte? No es veu molt bé, està molt fosc. Està a terra? No. Està... No toca terra. No toca terra? No toca terra. I quina forma té aquest objecte? Està molt fosc. Sembla rodó, però està molt fosc i no. I ara què passa? Què estàs fent? M'hi he aturat. La dona et diu que t'esperis? No, diu que vagi cap a ells. Cap a ells? Hi ha més persones? Hi ha 2 homes. Sí. 2 homes? Sí. Com van vestits? Van amb una espècie de mono, com els hombres rana. Continua. Em diuen que m'acosti. I ara què passa? M'acosto. Em diuen que estigui tranquil. Sí. Que no em posi nerviós, que no passa res. Pujo una escaleta. Una escala? Sí. Com és aquesta escala? És metàl·lica. Metàl·lica. Us sembla metàl·lica, sí. I puges cap a on? Pujo. A dins. A dins? Sí, una espècie de corredor. Molt bé, segueix. És tot blanc. Tot blanc? Sí. Segueix. Sembla que tingui forma esfèrica. Sí. Camino. M'acompanyarà a una habitació. Sí. Entrem a dins. I què hi ha a l'habitació? Què hi ha? Digue'm tot el que veus a l'habitació. Tot. No, només hi ha una espècie de camilla. Una camilla. Hi ha res més. Res més? Res més. I què fan ara? Què fan? Diu que em trauran semen. Sí. Em posen una espècie de tubo pel melic. Pel melic? Sí. Et fa mal? No. Diu que em trauran líquid dels ossos. Líquid dels ossos. I què més fan? Explica'ns. Diu que em faran un forat al braç. A quin braç? Al braç dret. Al braç dret. I per què et faran aquest forat? No m'ho diuen el per què. I et fa mal? Que no. Ho estan fent en aquest moment? Sí. Estan foradant. Quin braç? El dret. El dret? Aquest. T'estan foradant? Sí. Ara ho estan fent? Sí. I no sents dolor? No, sento una mica de punxada, però... Què més passa? Què més? Ara em posen una espècie d'oli. Oli? Sí, per tot el cos. Com el cap, la cara i per tot el cos. Per què t'ho posen? No ho sé. No m'ho diuen bé. Com són aquests homes? Quina cara tenen? Tenen cares maques, sí. Maques? Sí. Són joves? Sí. I es pots veure el color dels ulls? Sí. Quin color? Foscos. Foscos? Sí. I els cabells? Clars. Clars. I van vestits com? Van vestits pel cap com les monges. Pel cap com les monges? Sí. Com si portessin un hàbit, sí. Com si portessin un hàbit. Sí. Bé.
Bé, i ara què més et fan? Ho estàs recordant en gran intensitat. Què més et fan? M'han fet tombar. M'han punxat a l'esquena. A l'esquena? Sí. Bé. M'han posat una altra vegada oli. Oli? Sí, ja m'estic marejant. T'estàs marejant? Sí. M'estic marejant, sí. Recorda tot el que passa ara. Recorda-ho. Oh, Déu, que estigui una estona estirat, que no em mogui. Que no et moguis. Fins que faci efecte aquest oli. Aquest líquid. Què més passa? Segueix. Estic marejat. Crec que ja em puc vestir. T'han dit que et pots vestir? Sí. Ho fas? Em costa una mica d'aixecar-me. T'ajuden? Ho fas tu sol? Estic marejat. Què més? Què més? M'aixeco. Sí. I em vesteixo. Sí. Què més? M'estic vestint. I m'acompanyen a fora. Ara, què hi ha per tot el que t'envolta? Què hi ha? Hi ha més gent. Més gent? Sí. Hi ha aparells? Hi ha... No, veig una porta, més lluny, però no. Com és aquesta porta? Una porta normal. Normal? Sí, hi ha gent a dins, però no puc veure exactament el que hi ha. Hi ha algun so especial? No. No hi ha soroll? No sento cap soroll. Una llum molt forta. Llum molt forta? Sí. I què més passa? M'acompanyen a la porta. Sí? M'acompanyen a la porta. Segueix. I baixo les escales. I què fas ara? Començo a caminar. Està plovent molt, m'he deixat el paraigua. El paraigua. Sí. Vaig a tornar perquè m'he deixat el paraigua. Vas a buscar-lo? Sí. Te'l donen? Sí, la noia me'l dona, sí. La noia te'l dona? Sí. I pots veure la cara, la noia? Sí. Com és? És més alta que jo. Més alta que tu? És molt guapa. Molt guapa? Sí. Bé. Molt prima. Què més? M'ha donat el paraigua. Sí. I torno cap a casa. T'estàs anant cap a casa? Vas cap a casa? Vas sol o t'acompanya la noia? No, vaig sol. Sol? Però estic molt enfadat, estic. Estàs enfadat? Oh. Per què estàs enfadat? Perquè m'hi han fet anar a la força i això no vull. No m'ha agradat. I ara què passa? Torno cap a casa. Sí? Ja estàs a casa? Sí. Em vaig a dormir. Te'n vas a dormir? Sí. Estàs al llit? Sí. Sol. Bé, ara el traurem del seu estat, el despertarem. Aquí és l'experiència que ell no recordava. No tenia la més mínima consciència. Atenció. Quan compti fins a 3, obriràs els ulls i despertaràs, trobant-te molt bé. 1, 2, 3. Com estàs? Bé. Bé? Poses a peu? T'has marejat, ara? Sí, ja t'ajudo. Una mica marejat, molt? Una mica. Una mica. Bé, però hi ha una cosa que no podem deixar de dir, perquè dius que et van fer un forat al braç. Sí. I tu aquí tens, exactament, a veure si la càmera ho pot agafar bé, un forat. Però hi ha una cosa que els nostres espectadors es preguntaran. Tu et vas despertar, estàs marejat encara. Una mica. Sí. No caiguis, No. Et vas despertar i vas trobar les botes plenes de fang, Sí, aquest forat això va aquí. ser el que em va estranyar, sí. Havia sang? No. I com era? Era un forat, potser tenia sobre mig centímetre, potser una mica més, Sí. i arribava quasi bé fins aquí baix de tot.
o sigui, amb el doctor Mira, que va ser el que em va analitzar i tal, tenia entre 5-6 centímetres aproximadament. I era carn viva patins, i en absolut no sangrava. I clar, hi havia les passes teves per l'escala, plenes de fang... Sí, les botes que portava plenes de fang. I tu et vas aixecar i no sabies què feies allí, o sigui, no, què feies allí sí que era el teu A mi em semblava que havia tingut un somni. Un somni, sí. Molt bé, Jaume, moltes gràcies per la teva col·laboració i per la teva valentia de vindre aquí. Gràcies. Quan vulguis, Tino. Gràcies, Ricard. Bé, el record que el senyor Ribas té de la seva presumpta experiència sembla ben real. Jo no sé quina opinió en tenen els nostres convidats aquesta nit. A veure, no sé, qui vol parlar en primer lloc? Pepe, vinga, va. L'experiència, òbviament, està viscuda com a real i sembla ser que no simula, és a dir, que aquesta experiència està arxivada com una experiència absolutament real, que li va passar i que la va viure com a tal. La qüestió és si aquesta experiència és certa o no, va ser físicament real. Probablement hi ha amb aquest record tota una colla de contradiccions. De fet, si hem de pensar que els extraterrestres, seria una hipòtesi per poder treballar, tenen una tecnologia com per arribar a la nostra Terra, les proves mèdiques, si és que això eren proves mèdiques, no serien així. Ni li farien un forat així a lo bèstia, probablement utilitzarien un instrumental i no anirien disfressats de monja, per entendre'ns. Per altra part, hi havent gent pel carrer, per què treure del llit amb una persona, fer-la anar... És a dir, hi ha tota una colla d'incoherències que decantarien més l'actitud cap a un somni que no una experiència real. Tot i així, el somni està viscut, insisteixo, com a real. El problema està potser en establir si en el somni es poden o no es poden somatitzar unes ferides, com en el cas d'en Jaume Ribas, però és que hi ha molts altres casos en els que aquesta constant hi apareix. Hi ha des de petjades en els jardins en els que presumptament s'hi ha posat a l'OVNI i han abduït o han segrestat el personatge, fins a una pleiade extraordinària d'efectes fisiològics, des de ferides a altres coses que ara serien potser molt prolixes d'anomenar. Les ferides poden ser somatitzades. La discussió estaria si les petjades aquestes, de quin tipus són, o què demostra... Però tampoc és així. El Javier podria parlar, per exemple, de les experiències... Les experiències, per exemple, dues a terme per psicòlegs sobre abduïts. Deixeu dir una cosa d'en Jaume Ribas. Abans que el Javier digui res. Sí, és que és una qüestió... Home, el Jaume Ribas no portem a ninguna persona, i això ho saps molt bé tu, Tino, aquí al programa sense fer una investigació. I jo, el Jaume Ribas, el que podem dir és que no és un cas de pacient histèric, sinó una persona que és músic de professió, honesta, tranquil·la, que un dia es va trobar en què realment es va aixecar de dormir, havia el fang a les botes, havia el paraigües mullat, i ell no tenia consciència del que li va passar. Jo no puc dir si el que diu és veritat, però sí que puc dir que alguna cosa li va passar, anem a dir, no normal, i que això es el que ens tenim que fer la referencia. El problema es que no podemos aplicar nuestra mentalidad a este tipo de casos. Es decir, lo que tú venías diciendo, efectivamente, desde nuestro punto de vista es absolutamente ridículo en muchas ocasiones, pero tampoco sabemos cómo se comportan los extraterrestres, porque no hemos visto ni hemos entrevistado nunca a un extraterrestre ni sabemos nada sobre su cultura en el caso de que nos visiten. Pero ciertamente hay elementos absurdos, por ejemplo, pero que se repiten en muchos casos. Por ejemplo, el tema de la escalerilla. Es decir, ¿por qué una civilización presuntamente avanzada no utiliza una escalera mecánica en vez de una escalerilla, como la que describe aquí el Jaume Ribas? ¿O por qué describe una puerta normal y corriente? ¿Por qué los extraterrestres no hacen puertas triangulares en vez de rectangulares como las que hacemos? Son elementos que se han encontrado en otros tantísimos casos donde se mezclan elementos que salen fuera de nuestro contexto habitual con otros elementos que aparecen, pues una silla normal y corriente, unas tijeras. Eso destaca un factor muy importante en estos casos, y es que el componente psíquico es enorme y generalmente las memorias tienden a confundirse y a mezclarse con el transcurso del tiempo. Un moment, sisplau, després de tot el que han dit vostès, que és molt interessant, jo sí que voldria que el professor Canal, des del seu punt de vista, digués alguna cosa. Què ha de dir vostè? Jo, des del punt de vista, diguem-ne, de la psicologia, està una mica fora de la meva especialitat, però precisament, o sigui, com que soc físic, diguem-ne, o sigui, el que nosaltres intentem és investigar la realitat. Doncs precisament a partir d'aquests testimonis, diguem-ne, d'abduïts o alguns altres de contactats, o sigui, un tindria que intentar trobar una realitat única que descrivís aquesta gent.
Resulta que, de fet, en aquest cas, per exemple, resulta, no sé, descriu una gent d'aspecte normal o més aviat macro, amb una indumentària així una mica estrafalària, però prou, y en canvi d'altra gent descriuen coses completamente diferentes. Yo creo que también va un poco, aunque te parezca mentira, con las modas o las épocas, porque lo que es la actividad de la abducción es una constante casi en toda la historia de la humanidad. Encontramos este tipo de relatos que fueron perseguidos por la Inquisición, donde las brujas decían también que eran llevadas al infierno por un demonio y que también el infierno presentaba unas características determinadas, etcétera, etcétera. Ese tipo de secuestros, que incluso los tenemos en el origen de algunos mitos importantes, mitos griegos, latinos, etcétera, lo que nos están contando en líneas generales es lo mismo, es decir, es la captación de una persona, se la extrae de su entorno natural, se le lleva a otro artificial y se le somete a una serie de transformaciones que pueden ser interpretadas médicamente o místicamente. Pero ese tipo de hecho, que es idéntico en todas las culturas, tiende a revestirse y a interpretarse de acuerdo a los patrones de cada cultura. En la época medieval, la fuerte presión religiosa tendía a interpretar todo este tipo de cuestiones como cuestiones místicas. En la época actual, la presión científica, podemos denominarla así, tiende a interpretar este tipo de historias por esta otra vía. ¿No? Sí, i el que és ben curiós és tot això que deien de les cicatrius, dels senyals. Exacto, ahí hay una evidencia física. Jo no sé si aquests senyors que estan aquí al meu costat entenen o no de cicatrius. Vostès s'ho han fet mirar, això? Hi ha un estudi que he fet... Tenen cicatrius? Tu entens, Ricard? Jo no, però mira, el senyor Guijarro, el senyor Sierra i el senyor Benítez, que en principi són... El professor Canal no, No, perquè ell no és ufòleg, no ens ho ha dit, no? Jo, abans de començar el programa, li comentava que mirant una mica els investigadors es parla fins i tot de coses curioses que entren ja una mica a la disbauxa, no? Però que tots haurien sigut adduïts al seu moment, fins i tot de petits, jo sé que el Juanjo d'això no se n'en fot, i els havien donat una informació, jo estic parlant d'una teoria que no està acabada, i aquesta informació es donava també en temes com els del Jaume Ribas, amb algun tipus de senyal, possiblement doncs, als tornells o a les plantes del peu. Jo crec que el Juanjo, que no ha dit absolutament res durant tota aquesta estona, ens hauria de dir si realment té algun senyal, alguna cicatriu. Senyor Benítez, ha estat molt callat durant tota aquesta estona. Bueno, yo creo que es uno de los capítulos más complejos, como han dicho ya aquí mis compañeros, del fenómeno OVNI, que ya lo es de por sí, muy oscuro y muy difícil, ¿no? Entonces, aparte de que hay miles de casos, este caso del señor Jaume pues es la punta del iceberg. Lo que sí es interesante que aquellas personas, y podemos aprovechar el programa para que la gente que lo esté viendo, aquellas personas que tengan algún recuerdo extraño, tengan un tiempo perdido, muerto, algo que les inquiete, una de las formas quizás más rápidas de intentar centrar un poco el problema, porque luego tendrían que someterse, por supuesto, a un tipo de hipnosis y tal, es mirarse las piernas, saber si tienen algún tipo de huella. Por ejemplo, una de las más frecuentes, y yo no voy a decir si la tengo o no la tengo, con su permiso. No lo dirá. No lo voy a decir. Es una de las huellas más interesantes, es una especie como de... cuando se coge una cucharilla de café y se extrae, por ejemplo, un trozo o una parte de tejido conjuntivo de carne, para que nos entendamos, y queda en la pierna, por ejemplo, queda un huequecito sin cicatriz. Las personas que se examinen y encuentren ese hueco, que es muy curioso y muy interesante, y no encuentran una explicación para esa falta de tejido conjuntivo, y además si asocian que realmente hay algo extraño en su infancia o a lo largo de su vida, de este tipo, por ejemplo, pues bueno, pueden empezar a sospechar que algo raro les ha sucedido. Molt bé, doncs si vostè té algun dubte sobre algun moment determinat de la seva vida, potser que es comenci a mirar les cames per tal de trobar algun senyal que aporti una mica de claror a aquests dubtes. Nosaltres ara farem una pausa i tornarem de seguida amb un documental sorprenent que ens parlarà de la relació que hi ha entre els ovnis i els nazis. Ara mateix tornem. Tornem a ser aquí, amics de Nit de Misteri, amb el dubte de si algun dels nostres espectadors ha trobat a la seva cama un senyal d'una possible abducció en un moment determinat de la seva vida. Això no serà obstacle per presentar-vos un documental força interessant. Els nazis del Tercer Reich van desenvolupar
una tecnologia que els va permetre fer naus espacials. Com dic, és un documental molt interessant que Nit de Misteri els presenta en primícia. Segons informes secrets descoberts recentment, el Tercer Reich comptava amb una tecnologia tan avançada que li va permetre de construir plats voladors d'origen terrestre. Aquest és el fruit de les nostres investigacions. L'any 1991, von Bottendorf, amb Klaus Haushofer i Dietrich Ecker, van fundar la Societat Thule, una amalgama de diverses societats secretes que es va estendre per tota Alemanya. La seu central era a Munic. Molts membres de la Societat Thule van lluitar activament contra la breu República Socialista de Baviera. Van crear un partit polític i l'any 1921 van nomenar com a portaveu polític Adolf Hitler, un jove conegut per la seva afició a l'ocultisme. El projecte de Hitler de fundar un imperi mil·lenari estava inspirat en la doctrina de la Societat Thule. Les ambicions polítiques de la Societat Thule van generar la formació de petits grups independents, un dels quals va ser batejat amb el nom de Societat Brill. Cap a finals del 1919, un grup escollit de membres de les societats Thule i Brill es van reunir en una mansió de Berchtesgaden. En aquella ocasió la veu cantant la va dur el doctor Schumann. Estava especialitzat en el que avui anomenem energies alternatives. Tanmateix, la reunió la va presidir la mèdium Maria Ostig. També hi havia un altre mèdium, la jove Sigrun, de 18 anys. Maria Ostig va llegir uns textos que havia rebut dels esperits. Un era en idioma sumeri i l'altre xifrat en el codi secret de l'Orde dels Templers. Tots dos textos van ser traduïts. Eren missatges dels déus o indicis d'una civilització extraterrestre, o potser plans per desenvolupar una tecnologia tan avançada que els permetés arribar a les estrelles. A partir d'aquell moment, els membres de la Societat Brill es van consagrar a la realització de la idea més insòlita que mai hagi concebut el pensament humà: la propulsió per levitació. Quan el Partit Nacional Socialista va arribar al poder, les societats ocultistes van tornar a la clandestinitat. La Societat Thule va crear en el si de les SS una organització secreta anomenada Sol Negre. La Societat Brill va continuar amb les seves investigacions científiques. Segons els nostres informes, la Societat Brill va crear a mitjans del 1934 la seva primera nau circular experimental propulsada amb energia antigravitatòria, l'RF-Z1. Els responsables de la construcció van ser el doctor Schumann i un enginyer de Bochum. A partir del 1929, la jove Gertie Bob va dirigir la Societat Brill i es va dedicar a atreure inversors particulars amants del risc. A finals del 1934, la Societat Brill havia construït una altra aeronau, l'RF-Z2, dotada d'una propulsió Brill millorada i, per primera vegada, d'un sistema de direcció per impulsió magnètica. Feia poc més de 5 metres de diàmetre, però funcionava. A més, tenia dues de les característiques típiques dels ovnis: desaparició òptica del contorn a causa de l'acceleració i variació del color segons el nivell de potència. Vermell, taronja, groc, verd, blanc, blau o violeta. A pesar de la seva sofisticació tècnica, les aeronaus circulars no van cridar gaire l'atenció dels líders polítics de l'època. Malgrat això, encoratjat per Victor Schauberger i els recents èxits de Brill, el Departament d'Investigació de les SS va començar a construir la seva pròpia nau circular. Basant-se en el convertidor tacomètric del capità Hans Kohler i fent servir alguns components de Brill, van desenvolupar el seu propi motor Thule. A finals del 1938, havien construït una nau circular de reduïdes dimensions propulsada amb hèlices, l'RF-Z4,
I això per tal d'estudiar el comportament en vol d'aquella mena de prototips. L'any 1939, les SS havien construït ja la RF-Z5, la primera gran nau espacial de 25 metres de diàmetre i rebatejada amb un nom ben misteriós, Haunabu. El primer vol de la Haunabu es va fer enmig de fortes mesures de seguretat l'agost del 1939. Hi ha documents que demostren que l'any 1941 els anglesos ja coneixien aquell projecte ultrasecret de les SS. Comparada amb el senzill prototip d'Abril, la Haunabu era d'una gran complexitat. D'altra banda, gràcies a la forma del motor, disposava també de més espai aprofitable. Amb l'esclat de la Segona Guerra Mundial, la competència en el mercat de l'armament es va intensificar i van aparèixer formes alternatives d'energia que pretenien emular els sistemes tradicionals. Es va adoptar una fórmula de compromís sobre els plats voladors experimentals com l'RF-Z7. Vaig saber per altres investigadors que, com jo, havien treballat en la construcció de plats voladors que despertaven un gran interès. Vaig saber també que en Habermohl i l'Scriber havien començat a desenvolupar el meu model. El meu plat volador havia fet que l'Scriber abandonés el seu propi projecte. Així mateix, poc després, en Habermohl va fer servir els meus plànols per construir el seu prototip. Volien construir un plat volador de grans dimensions. Sí, d'uns 42 metres de diàmetre. Més endavant vaig saber que aquell plat volador havia de fer un viatge a les muntanyes de Noruega i tornar a Alemanya sempre dirigit per control remot. Malauradament no va poder acabar el viatge perquè va xocar aparatosament contra les muntanyes i va quedar totalment destruït. Allò va ser una llàstima. Poc temps després d'allò vaig anar a Praga per obtenir informació sobre la construcció del meu plat volador. Vaig anar a la factoria Skoda. Em van demanar què volia. Jo els vaig dir que volia informació sobre el plat volador i em van dir que no n'havia de fer res. Quan van veure que tenia informació sobre el tema es van enfadar amb mi i vaig preferir no insistir més. Uns quants dies més tard vaig anar als afores de Viena on s'havien de fer les proves. Duia la càmera fotogràfica i de sobte vaig veure un plat volador. No m'ho podia creure. Recordo que era el novembre o el desembre i les proves no s'havien de fer fins al febrer. Evidentment s'havien avançat en relació amb el calendari previst i estaven provant un prototip. Vaig veure que venia cap a mi. No tenia ales ni res de semblant. Li vaig fer una fotografia i en el temps de córrer la foto ja el tenia al meu damunt. Li vaig fer una altra foto i vaig veure que era una nau lenticular, un plat volador. A part dels plats voladors de propulsió convencional, d'altres ovnis creuaven el cel, com ara el petit Brill RF-Z2. Havia entrat en servei a finals del 1940 com a nau de reconeixement. En aquesta extraordinària fotografia veiem l'RF-Z2 volant damunt l'Atlàntic Sud, a la recerca del remolcador Atlantis que navegava per l'oceà Antàrtic. També es va informar d'albiraments aïllats de l'RF-Z6 i del Haunabu 2. El juliol del 1942 es va començar a parlar insistentment del giroscopi volador Scriber-Habermohl, una aeronau circular d'ascensió vertical propulsada a reacció. A finals d'aquell mes es van fer els primers assajos pràctics. El 12 d'abril del 1945, Richard Niet va dir a Hitler: «Avui, sota el meu comandament i davant de 3 oficials de la Luftwaffe, el B-7 ha estat provat sobre el mar Bàltic». Les prestacions i característiques d'aquella nau eren les següents. El B-7 era un helicòpter supersònic proveït de 12 motors auxiliars BMW que en el primer vol de prova va arribar a una altitud de 23.800 metres i que a la segona elevació
va arribar als 24.200 metres. A més, en principi l'aparell podia ser propulsat també per fonts d'energia no convencionals. Però tornem als responsables originals de tot el que hem explicat. Durant l'hivern del 1942, un altre aparell circular va creuar el cel del camp de proves d'Abril, el Bril 1. Hi havia espai per a un sol tripulant i feia 11 metres de diàmetre, és a dir, les dimensions aproximades d'un caça bombarder. Aquesta era la seva finalitat. Com a armament duia 2 canons MK-108 calibre 300 i 2 metralladores MG-17. Mentre desenvolupaven el Bril 1, els membres d'Abril van fer intents significatius d'establir contactes sobrenaturals. I ja tenien els plànols per construir una nau molt més gran, el Bril 7. A finals del 1942, el Departament d'Investigació de les SS va començar a treballar en una versió millorada del Haunebu, el Haunebu 2. Aquests croquis mostren la seva estructura bàsica, especialment el tipus de propulsió i el fusellatge. Les dimensions del Haunebu 2 augmenten considerablement en relació amb les del seu germà petit, de 26 a 31 metres de diàmetre i de 9 a 11 metres d'altura a l'eix central. El Haunebu 2 havia d'arribar a una velocitat de 6.000 km per hora dins de l'atmosfera terrestre i deien que podria viatjar per l'espai exterior. Algunes versions del Haunebu 2 mostraven clarament la seva vocació militar, com el protector antiradiacions que en aquell moment estava en fase de disseny. Aquest dibuix ens demostra que la cabina de la tripulació era prou gran per afrontar un llarg viatge. Fins on pretenien arribar? Però les SS tenien un projecte encara més agosarat. Havien dissenyat una nau Haunebu gegant de 120 metres de diàmetre i, segons alguns informes, ja existia un Haunebu 3 de 71 metres construït poc abans d'acabar la Segona Guerra Mundial. El Departament d'Investigació de les SS havia projectat fins i tot la construcció d'una estació espacial gegantina. S'assemblava molt als antics zepelins i va ser batejada amb el nom de Màquina Andròmeda. Les seves 100 tones de pes no semblaven constituir cap dificultat per situar l'aparell en òrbita. El 3 i el 4 de gener del 1944, Hitler i Himmler es van reunir suposadament amb alguns membres de la Societat Bril per abordar el projecte Bril. El llançament d'una immensa nau espacial a través del canal dimensional, un espai sense explorar, a la velocitat de la llum cap als confins de l'univers. Podem menysprear la possibilitat que hi hagués hagut alguna influència extraterrestre en aquella època? Aquesta nau, fotografiada durant la tardor del 1942, podria ser molt bé un prototip Bril 7 en proves, però no podria ser també una nau espacial vinguda de les estrelles? Realment és, com deien, un documental molt interessant. Parlem-ne. Professor Canal, quina credibilitat pot tenir tot això que hem vist en aquesta pel·lícula? Bueno, aquí en aquesta pel·lícula hem vist coses de diferents ordres de credibilitat. És a dir, d'una banda, s'ha parlat de projectes de construcció de naus no convencionals, és a dir, no semblants ni en els projectes d'avió supersònics que també tenien els alemanys com altres països durant la guerra, ni dels míssils tipus les B-1, B-2, etc., sinó de naus d'un disseny diferent i amb un projecte més ambiciós a darrere. Això, fins i tot, algunes ens han ensenyat esquemes d'aquestes naus o algunes fotografies, i és una cosa que queda perfectament creïble.
Altre és el pensar que haguessin arribat a tenir la tecnologia com per fer veritables naus espacials. Això hi ha una cosa, vull dir, que sembla que hi ha un salt fort entre la cosa que se sap que van arribar a assolir i el que després, a més, van heredar, per exemple, als Estats Units, que van emportar-se una gran part dels tècnics que havien treballat d'aquests projectes, com en Von Braun, per exemple, i el que aquí se'ns presenta, o sigui, el que es necessitaria per fer una veritable nau espacial. Un altre és com això, si ho haguessin arribat a aconseguir, com no ho van utilitzar durant la guerra. I un altre ja són coses ja molt més especulatives i que realment necessitaria unes proves molt més fortes per arribar-se a creure de que fessin servir altres formes d'energia, altres mètodes de propulsió, per no dir les especulacions de que això els hagués estat revelat d'alguna manera. És a dir, que hi ha una certa inconmensurabilitat entre, diguem-ne, les proves que se'ns aporten als documents i algunes de les afirmacions, les més gruixudes, que es fan en aquest documental. Per vostè, senyor Benítez, el que acabem de veure a la película, ¿qué significa? Bueno, yo tengo primero serias dudas sobre que la totalidad de ese documental sea realmente, no sé, genuino y auténtico. Lo que sí es cierto es que, bueno, tanto Hitler como toda la banda que tenía rodeándole sí bebieron en las fuentes de sociedades secretas, especialmente la de Thule, que se menciona en el documental. Y por tanto es muy probable, bueno, yo estaría casi seguro de que tenían conocimiento, información, documentación o por lo menos noticias de numerosos avistamientos de ovnis que ya se habían producido, por supuesto, y nos podríamos remontar a la prehistoria o al arte rupestre o a las cavernas, etcétera, pero por supuesto en Europa desde principios de siglo y mucho antes. Hay más cosas en este reportaje que acabamos de ver. Por ejemplo, el tema de que la V7, de la que hablan, sí que existe constancia histórica de que se desarrolló un aparato de esas características de forma circular, que no se llegó a poner en marcha, pero ahí también parece que hay algo de desinformación en ese mismo reportaje, porque además de admitirlo y de demostrarlo, por ejemplo, con el documento este de los motores BMW que aparecen en el documental, también dicen que utilizaban una energía no convencional, que era la energía Brill, y sobre eso no hay ninguna constancia histórica al margen de este documental. O sea, se mezcla, hay un poco de información y desinformación, ¿no? Que es el peor juego. De que el método por el que han sido supuestamente encontrados estos datos son, de alguna manera, poc fiables, no? Vull dir, es tracta doncs, de comunicacions suposadament espirituals, etc d'aquestes entitats. Tot i que, com indicava tant en Juanjo com en Xavier, el fet de que existeixi una forta tradició, sobretot en societats secretes, d'haver custodiat o d'haver guardat una, diguem-ne, sabidoria arcana que ha transcendit doncs, de més enllà del cristianisme i que sovint aquests fets han pogut ser reinterpretats com a fenòmens ovni de l'antiguitat, doncs és una possibilitat que no hem de descartar, però em penso que jo em mostro, diguem-ne, partidari de la postura que prenia el senyor Ramon Canal quan es mantenia una miqueta alerta i escèptic sobre la procedència. Hi ha una qüestió, el camí psíquic està obert, és a dir, no sabem massa sobre aquests fonaments, però pensem que la majoria de grans secrets iniciàtics venen de societats secretes que han tingut una importància capital, i això ho sabeu tots molt bé, i per exemple el Juanjo, que ha estudiat un personatge molt especial, que és el Julio Verne, no? Doncs ell havia estat en contacte amb societats secretes que li havien donat informació i va escriure i va idear, anem a dir artiluxis, que sí que tenen ara una Hay que realitat. tener en cuenta una cosa, la mayoría de la sabiduría que se atribuye a las sociedades secretas procede de los mitos más ancestrales de la humanidad y sobre todo de esa época extraña en la que todas las culturas sistemáticamente hablan de dioses instructores que un día se presentaron entre los pueblos, les enseñaron a organizarse socialmente, culturalmente, a construir, etcétera, y que decían venir de las estrellas, y luego esos dioses instructores desaparecieron para siempre. O sea que la conexión existe. El problema está en este documental en concreto, en que parece superponer todo ese tipo de historias y construir sobre una base de ficción con elementos reales un documento asombroso pero inconfirmable. El problema és de guionista, possiblement el guionista és el que fa l'error del Templari i el Sumeri. De todas maneras, Ricardo ha comentado una cosa que yo creo que es interesante, que a lo mejor se nos puede escapar porque hay tantos temas de que tocar. Sí, és molt llarg el tema. Y es que el fenómeno de la parapsicología o de los fenómenos paranormales está mucho más estrechamente vinculado también al fenómeno puro de los ovnis de lo que podamos imaginar. Es decir,
Y yo estaba recordando, cuando estaba hablando él, un piloto de combate actualmente en servicio en las Fuerzas Aéreas Españolas, que tiene un encuentro en Almería con un objeto enorme, gigantesco, al que nunca puede llegar, ni incluso poniéndose supersónico, y a pesar de que el ovni está quieto en el aire, el radar en tierra lo está viendo y le está dando las coordenadas, y tiene una serie de incidencias extrañísimas. Cuando este piloto desciende a tierra y empieza o continúa su vida normal, este señor tiene una serie de poderes, entre comillas, paranormales, como por ejemplo, cada vaso que toca lo destroza, lo hace añicos, y esto le dura durante un año. Es decir, como este hay infinidad de casos que hemos investigado, que han investigado otras personas, y que, por eso decía antes al principio que es tan difícil este fenómeno, que es tan complejo, tan oscuro, tan arcano, no? I tan complicado. Parlant de trobades, tenim amb nosaltres Carme Roura, que potser ens explicarà alguna cosa que pugui aportar una mica de claror al que estem parlant aquesta nit. Carme, si us plau, es pot acostar al micròfon? Bona nit, benvinguda. Ens pot explicar la seva experiència, Carme? Sí, va ser el dia 13 de maig de l'any 1990. Jo aquell dia tornava de Platja d'Aro cap a Girona i era sobre un quart i cinc d'una de la nit. Aleshores, jo quan me vaig anar acostant cap al poble de Santa Cristina d'Aro, vaig veure una llum molt tènue, molt dèbil en el cel, que es desplaçava ara a la dreta, a l'esquerra del cotxe, molt a poc, i no em vaig fer cas, pensava que podria ser doncs, la lluna que s'amagava entre els núvols, però era estrany perquè no acabava de sortir mai, o sigui, no era una lluna brillant. Aleshores, quan me vaig anar acostant en el poble de Quart i al trencar, vaig veure d'aquesta llum i sortia un fil, un raig de llum molt brillant, de tal manera que era inclús d'unes tonalitats irisades, entre blaus verds i uns roses lilosos, molt fina, molt definida, i que es anava desplaçant doncs, en moviment com si fos una llanterna des de dalt a baix. Esclar, me va donar la sensació que en un moment o altre me la podia trobar a la vora. Vaig parar per veure si venia algun cotxe des de la ciutat de Girona i al no venir cap vaig decidir doncs, que tenia d'avançar. Era una hora ja de la nit que no me feia massa gràcia d'estar-me'n allà. Aleshores, al anar avançant, vaig fer-ho molt a poc i a l'apropar-me exactament en la zona que es dirigeix cap als Àngels, aquesta llum me va creuar a sobre. Va ser una sensació rara perquè em va donar la sensació doncs, de que era una cosa més forta, com si fos un cristall, perquè les llums del cotxe es van desviar, van fer una desviació, i a partir d'aquest moment doncs, la llum la vaig tenir sempre al costat dret, i em va anar seguint, fins a entrar just a la ciutat de Girona. A l'entrar a la ciutat de Girona, doncs, a les primeres llums, o sigui, exactament a la primera llum, vaig començar a veure cotxes que avançaven a la direcció que jo venia i va ser tota l'experiència que vaig tenir, menys una cosa que em vaig trobar l'endemà. Aquesta experiència jo la vaig comentar amb la meva filla i l'endemà vam baixar al garatge perquè ella me comentava pot ser que en el cotxe hi hagi alguna cosa. I vam baixar baix i ens vam trobar doncs, que el cotxe estava tot ple d'unes cosetes, semblava silicona en realitat, o sigui, no era ni dura ni tampoc massa tova, de color blanc, i estava tot ple d'aquestes cosetes com si hagués plogut això al damunt. A partir d'aquí doncs, jo vaig fer rentar el cotxe perquè realment la meva filla em deia això doncs, pot ser alguna cosa que es podria fer mal i el van rentar perquè va ser... Va fer bé de rentar el cotxe, suposo. Va fer bé de rentar el cotxe? Home, hagués estat millor analitzar-ho. Doncs no va fer bé, no va fer bé. Sí. No se li va acudir d'agafar una mostra d'allò? No, en aquell moment no, perquè el contacte va ser després amb persones especialitzades en el tema, però de principi és una mica fer desaparèixer tota una situació que mentalment produïa una mica una sensació rara, no? Perquè vostè no hi creia en el tema dels ovnis abans de veure aquesta experiència? No sé, jo sempre penso que l'univers és immens, que no podem estar sols. Ara, una experiència, una trobada, veia quasi un impossible, realment. Dígame una cosa, la sustancia que
que encontró encima del coche, cuando usted la tocó o la cogió, ¿se le deshacía, le permanecía, la podía transportar con facilidad? Era molt semblant, érem uns piquets molt petits, era molt semblant, ja he dit abans, amb una cosa com una silicona. I era... Que no se desenganxava amb facilitat, o sigui, amb la mà no se desenganxava. ¿Y eran manchas o eran filamentos o cómo lo...? Eren, sí, unes taquetes petitones, exactament com si s'haguessin escampat per pluja o una cosa així, sí. ¿Això vol dir alguna cosa? Hombre, hay un fenómeno dentro del tema de los ovnis que hace mucho tiempo que no se ha tocado porque no había casos, que es un fenómeno que nosotros hemos denominado el cabello de ángel. Y es que al paso de algunos ovnis, sobre todo los ovnis a baja altura encima de algunos testigos, dejan caer una especie de silicona o de material que se desvanece al poco tiempo, que acaba evaporándose, etc. Se ha hecho algún análisis sobre este tipo de sustancias, pero no se han llegado nunca a resultados concluyentes sobre su naturaleza. Tampoco se puede afirmar que se trate de un residuo de la atmósfera. Por ejemplo, hay muchas veces que aviones dejan caer residuos desde grandes alturas y provocan sustancias extrañas, pero no tiene nada que ver con esto. Entonces, bueno, es un fenómeno característico de los ovnis y muy poco estudiado, muy raro. A mi, si em permeteu, m'agradaria preguntar-li a la Carme sobre la sensació personal que vas experimentar en el moment en el que la llum, d'alguna manera, passava per sobre del teu cotxe. Com van ser aquestes percepcions que vas tenir, si vas fer un check del teu físic, si notaves alguna cosa especial? Jo, en realitat, o sigui, la sensació física que vaig tenir era enlluernament, no? Però me va donar pau, o sigui, a mi en cap moment me va donar una sensació de nerviosisme o d'estar amb una cosa que em pogués provocar por o malestar. No vaig tenir mai aquesta sensació. Va ser això, o sigui, jo en realitat és com si hagués travessat alguna cosa dura, però no era dura, o sigui, la vaig travessar senzillament i a l'altre costat me van anar seguint. No tinc una sensació física. Molt bé, Carme, moltes gràcies pel seu testimoni. Moltes gràcies. Per vostè té credibilitat el que ens acaba d'explicar la Carme? Hombre, hay investigadores que ya lo han investigado, yo no lo he investigado, y hay investigadores muy buenos, por tanto me merece absoluta credibilidad. Es que además este tipo de descripciones que suelen hacer muchas veces los testigos es algo que supera incluso la ciencia ficción, y por mucho que queramos imaginar cosas como las que nos ha estado contando, pues resulta realmente complicado. Y esto es lo que más autenticidad le suele dar a los casos, porque hay gente de una enorme sencillez, incluso de una escasísima cultura, o que son gente que están, que no han leído, que son incluso analfabetos, que nos hacen descripciones que no los encontramos ni en las mejores películas o libros de ciencia ficción. Entonces, yo creo que los investigadores, después de tantos años, tenemos conciencia de que nos estamos enfrentando a una tecnología, por resumir el tema, que podría ser el futuro de nuestra propia tecnología. Es decir, una luz sólida, por ejemplo, una luz que aparece frente a un vehículo, digamos, a franjas, o que se puede cortar, o que se pueden producir o fabricar escaleras de luz por las que entran, salen y descienden o bajan estos seres de estas naves, es algo que nosotros todavía no podemos ni siquiera soñar. Es decir, la ciencia actual, con el gran avance que tiene, no ha conseguido solidificar la luz. Quizás algún día se pueda hacer. Esto ya nos lo están mostrando el fenómeno OVNI en múltiples casos. Es decir, que yo sí creo que este tipo de fenómenos... Otra cosa es que no sepamos el porqué y cuáles son las razones por las que existe o se produce este encuentro, ¿no? Esa es la gran clave. Es decir, la ufología moderna, creo yo, desde hace bastante tiempo ya no se plantea si existen o no existen. Se está planteando las grandes preguntas de fondo. Es decir, ¿quiénes son estos seres? ¿Qué quieren de nosotros? ¿Y qué papel estamos jugando nosotros? I pot ser que les naus que avui s'avisten, que avui es detecten, tinguin en la seva tecnologia un origen terrestre, tornant una mica potser la pel·lícula que hem vist fa una estona? No, yo creo que es muy difícil pensar que una tecnología terrestre y humana, aunque sea experimental, aunque sea secreta, pueda ser la explicación del fenómeno. Y entre otras razones porque, como decía muy bien Javier Sierra, es que si nos trasladamos a la historia o a la prehistoria, ya hay testimonios interesantísimos.
los libros de Séneca, en fin, en los papiros egipcios, en cualquier manifestación. Pero es que además hay otra cosa mucho más importante. Si esto fuera un secreto militar, si fueran armas secretas, ja se hubieran utilizado i ja se conocerien. I de fet hi ha altres proves, entre cometes, que demostren que d'alguna manera no és fàcil assolir aquest tipus de naus per una tecnologia com la que nosaltres coneixem, i és el fet de que moltes de les maniobres que realitzen aquestes naus pel seu pas pels nostres cels desafien fins i tot lleis de la física. El senyor Crespi ens hagués pogut explicar al principi, per exemple, si ell ha pogut detectar o no ecos de radar que pateixen acceleracions brutals, superant la velocitat del so en moltes vegades, partint d'un punt quasi erràtic, o girs de 90 graus que s'han efectuat i que sabem que si, per exemple, aquestes naus fossin pilotades, farien per la llei d'inèrcia que quedessin pràcticament, diguem-ne, matxacades contra el fuselatge. Tots aquests arguments, d'alguna manera, són els que ens fan pensar que realment ens estem enfrontant davant d'una tecnologia que ens desborda completament. El caso que yo explicaba antes del piloto de combate español, hoy es prácticamente general. Un objeto quieto de más de 200 metros de longitud, de forma rectangular, con una paleta de colores, según el piloto de combate, que nunca ha visto él, que está siendo captado físicamente en el radar de Motril en Granada. Y sin embargo está quieto en el espacio, y sin embargo el piloto, a velocidad supersónica, durante 20 minutos, no consigue aproximarse al objeto que además está viendo con los ojos. ¿Qué tecnologia és esta? Aquí la clau, òbviament, una tecnologia terrestre, si és això i el fenomen sembla físic, això em sembla que hi ha, no sé si molts o pocs, però encara que hi hagi un sol cas acreditat i és suficient per dubtar de forma raonable de que el fenomen existeix, que hi ha alguna cosa, però si abans parlàvem que no té sentit que una nau extraterrestre jugui com el gat i el gos, o el gat i la rata com estan jugant, tampoc tindria menys sentit encara amb la lògica nostra. Para nuestra lógica. Claro, que fos una nau militar. És que ahí està el problema, Pepe. Ahí està el problema. La clau a la millor seria veure si aquest fenomen és físic o no és físic. És a dir, si això són màquines físiques, ens enfrontem realment... Son máquinas físicas porque el radar es muy difícil que te puede dar inversiones de temperatura, te puede dar una serie de cosas, pero cuando no se dan las condiciones meteorológicas, por ejemplo, para una inversión de temperatura, lo que está captando el radar de Motril en Granada, en tierra, y el radar del F-1 del avión de combate, es algo físico, que te da eco, que es sólido. Y que se desplaza. Y que se desplaza, es decir... Ahí está la clave. Y además hay un fenómeno que no hemos hablado de él y que también demuestra por enésima vez la tridimensionalidad del fenómeno y el hecho de que sea físico, y es el fenómeno de los aterrizajes de ovnis. Es decir, cientos, si no miles de huellas en todas las partes del mundo, con distintos índices que se han analizado de radiactividad, por ejemplo, sobre el terreno, etcétera, etcétera, demuestran que hay un fenómeno que pesa y que es capaz de ejercer una acción sobre el entorno. ¿Qué más se puede pedir? Doncs aquesta és la pregunta. Ara farem una pausa i tornarem immediatament per presentar-vos un documental de l'investigador Arthur C. Clarke que presenta una sèrie d'avistaments d'ovnis que han tingut lloc arreu del món al llarg del segle. Fins ara mateix. Tornem a ser amb vostès a Nit de Misteri. El fenomen OVNI, del qual estem parlant avui, s'ha construït partint d'errors i també de fraus i de fets inexplicables que obren interrogants fins ara no respostos per ningú. De tots aquests casos en ocupa en aquest documental que ara veurem l'autor Arthur C. Clarke. Vegin la pel·lícula. Crec que puc afirmar que sóc un ufòleg extremadament escèptic. Fa més de 80 anys que m'interessen els ovnis, fins i tot abans que s'inventés l'expressió plat volador. Són una cosa d'allò més freqüent. Si vostè no n'ha vist mai cap, deu ser perquè és poc observador o perquè el lloc on viu sempre està núvol. Jo en dec haver vist mitja dotzena. I tinc una opinió molt clara sobre el tema. Uns minuts abans de la mitjanit del 30 de desembre del 1978,
Aquesta avioneta es va enlairar a Nova Zelanda per repartir la premsa diària. A bord de l'avioneta hi anava un equip de la televisió australiana encapçalat pel reporter Quentin Fogarty. Ens acaben de comunicar des de Wellington que el radar ha detectat alguna cosa que ens segueix a una distància aproximada d'1 milla. Esperem que duguin bones intencions. Francament, estem una mica espantats. Duem al darrere una formació completa d'objectes voladors no identificats. Però els objectes es van mantenir a una distància considerable. Durant el viatge de tornada cap a Christchurch van albirar un altre objecte. És molt brillant. Molt més que una estrella. Ha desaparegut. Ja torna a ser aquí. Em penso que s'ha amagat darrere un núvol. Gairebé no es pot veure. No sé si deu ser perquè s'amaga o perquè la llum s'està apagant. No. És una llum increïblement brillant. No en tinc cap dubte. És el millor ovni que he vist mai. Segons el nostre càmera, David Crockett, que l'ha estat filmant una bona estona, sembla que té una base brillant amb una mena d'esfera transparent al damunt. És com si diguéssim un plat volador. En tenim un altre al davant. És molt brillant. Desprèn una llum ataronjada. És com un aerofar. Sembla que giri i voletegi. Francament, no sé què pot ser. Després d'aterrar a Blenheim, es va iniciar una investigació. Els escèptics van suggerir que havien vist Venus, però gran part de la pel·lícula havia estat filmada mitja hora abans que Venus aparegués al firmament. El doctor Bruce McArby, físic de l'Armada Americana, va analitzar la pel·lícula i va rebutjar la teoria que afirmava que eren meteorits, avions o ocells. Alguns dels objectes van ser detectats pel radar. Un va deixar aquest sorprenent rastre en un sol fotograma de la pel·lícula. Tot i que el començament d'aquesta seqüència està desenfocat, hi ha diversos fotogrames que ens mostren la base lluminosa amb sostre transparent que els membres de l'equip de televisió van dir que havien vist. Aquest home, Kenneth Arnold de Boise, Idaho, va ser el pioner de l'interès pels plats voladors. El 24 de juny del 1947 es va enlairar de l'aeròdrom de Chehalis, Washington, cap a les muntanyes de la Gran Cascada. Era membre d'un grup de rescat d'Idaho i volava a la recerca d'un avió militar accidentat. Però quan va passar damunt del cim de Mont Rainier, va succeir una cosa que va canviar la seva vida i va provocar una obsessió a nivell mundial que encara avui persisteix. De sobte vaig veure al meu davant una resplendor increïblement brillant. Per un moment vaig perdre el control de l'avioneta i vaig pensar que allò obeïa a causes naturals, que probablement era un caça-bombarder P-51 que havia baixat en picat i m'havia fregat, i que aquella llum eren els raigs del sol reflectits a les seves ales. Quan vaig recuperar el control de l'aparell, vaig mirar cap allà, cap al nord, i vaig veure amb absoluta claredat d'on venia la resplendor. Era una formació de naus amb un aspecte molt peculiar que s'acostaven ràpidament al Mont Rainier i aleshores van passar sota la meva avioneta a gran velocitat. I vaig veure que una de les naus de la formació era com una mena de casquet amb un forat al mig. La veritat, en aquell moment, el primer que vaig pensar va ser que era l'aparell més estrambòtic que havia vist en ma vida. L'Arnold va veure com les naus s'allunyaven i recorrien a gran velocitat una distància d'uns 20 quilòmetres. Vaig consultar els aparells de precisió de la meva avioneta i vaig comprovar que havia recorregut aquella distància de 20 quilòmetres en poc menys de 30 segons. Vaig comptar que la seva velocitat era d'uns 2.300 quilòmetres per hora, que amb un càlcul més precís van resultar ser 2.494, una velocitat impensable l'any 47. Va deixar la persecució i va aterrar. Després va ser assetjat pels periodistes que li van preguntar com volaven aquells objectes.
Els vaig dir que volaven gairebé com surant, més o menys com ho faria un plat que es desplacés a través de l'aigua. I d'aquí prové el terme plat volador, que des d'aleshores ha definit aquesta mena de naus en forma de casquet o rosquilla. Des d'aleshores tothom va començar a veure plats voladors. I encara avui se'n veuen. Se'n veuen i són fotografiats arreu del món. Des d'Austràlia, on un pastor d'ovelles va fer aquesta estranya fotografia, fins a Amèrica, on correspon aquesta imatge ja clàssica presa a Oregon l'any 1950. Algunes fotografies mostren tants detalls que fan riure els escèptics. D'altres són més enigmàtiques, com aquesta de Madre de Dios, al Perú. Aquesta la va fer un adolescent, Stephen Pratt, a Conisboro, Yorkshire. Les fotografies poden ser manipulades i els testimonis es poden equivocar. L'objecte descrit en aquest informe, que de començament era blau i després vermell i brillant, era probablement Venus. El testimoni, Jimmy Carter, que més endavant seria president dels Estats Units. Fins i tot centenars de persones es poden equivocar alhora. Molts van creure que aquesta aparició damunt de les muntanyes rocalloses era una nau espacial. En realitat, era un gran meteorit que va entrar a l'atmosfera terrestre a 50 quilòmetres d'altitud i que després es va tornar a perdre a l'espai. Poden aquesta mena d'errors explicar les innombrables filmacions que aparentment ens mostren ovnis? Com ara aquesta, presa pel supervisor Peter Day, prop d'Aylesbury, al sud d'Anglaterra. Una de les filmacions d'ovnis més coneguda és aquesta presa a l'illa Catalina, Califòrnia, per un càmera professional, Lee Hansen. Vam decidir analitzar la pel·lícula de Catalina. Als laboratoris de propulsió de Pasadena, Califòrnia, cada fotograma és revisat i digitalitzat pel doctor Robert Nathan, tota una autoritat en el tractament informatitzat de fotografies. L'experiment pretén aconseguir la imatge més clara possible superposant els millors fotogrames de la pel·lícula. Aquí tenim la tercera fotografia, que ens mostra la superposició de totes tres. I distingim una zona més clara a la part superior i com una mena de forats o transparències una mica més avall. Si s'observa atentament, arribem a la conclusió que era un petit aparell comercial i no costa gaire d'imaginar la semblança amb un ala a la part superior. Les finestres, l'estabilitzador i l'estructura del fusellatge. Per tant, l'objecte de la pel·lícula de Catalina cau dins la categoria dels objectes voladors identificats. Bé, he vist aquesta pel·lícula unes quantes vegades i estic convençut que es tractava d'una avioneta privada. No cal mirar de buscar-hi més explicacions. Aquest és l'inconvenient de l'observació a distància, que no podem estar completament segurs del que hem vist. Encara que fóssim visitants de l'espai exterior, seria indemostrable. És precisament per això que ja no m'interessen els albiraments. El que trobo intrigant, perquè és realment misteriós, són els denomenats encontres pròxims. Malauradament, no és freqüent que hi hagi proves que confirmin les històries d'encontres pròxims. Al matí del 9 de novembre del 1979, el guardabosc Bob Taylor caminava per aquesta pista forestal als afores de Livingston, Newtown, prop d'Edimburg. Després de passejar una estona, va contemplar amb sorpresa un objecte extraterrestre. Era com una bola gegantina. Tenia una cúpula enorme de color gris. Tenia també una espècie de passarel·la al voltant. A la passarel·la hi havia com una mena de braços que duien una cosa així com ganivetes a la part superior. Més endavant va descriure el que havia vist a un dibuixant del diari local que va fer-ne aquest croquis. Jo era allà i recordo que en van sortir dues boles que devien fer aproximadament 1 metre. Tenien com una mena de puntes. Es van acostar cap a mi rodant damunt de les puntes. I recordo que en aquell moment vaig notar com una estrebada
I també una pudor molt forta, molt desagradable. Això és tot el que en recordo. Policia, amanin. Va avisar la policia i els agents van trobar marques inexplicables al lloc de l'incident. Examinant la zona detingudament, hi vaig trobar 2 grans petges i també uns 40 forats. Aquesta era la disposició de les petges i dels forats. Em van fer moltes fotografies. Aquesta correspon a un forat. Aquest forat feia de 5 a 6 centímetres de diàmetre. Aquesta altra fotografia ens mostra una de les 2 grans petges de què els parlava. Totes les petges les vam trobar dins d'aquesta zona tancada. El més estrany és que no vam trobar cap altra petja pels voltants. Jo n'estic convençut. Aquell dia vaig veure una nau espacial, segur. Hauríem d'acceptar la història del senyor Taylor. És un membre molt respectat de la nostra comunitat. Un home d'una gran integritat i de cap manera sospitós d'inventar-se una cosa com aquesta. Personalment estic convençut que civilitzacions molt més desenvolupades que la nostra societat habiten el nostre vell i enorme univers. I de la mateixa manera com l'home ha sortit a l'espai exterior, és possible que unes altres races ho facin des de fa milions d'anys. Si es demanen què han de fer si mai reben una visita de l'espai, doncs bé, siguin educats i preparin-se per fer un llarg viatge. Doncs és un bon consell. Encara que no sé, Pepe, tu què penses? Si hem de fer això, preparar-nos per un llarg viatge, si ens trobem un ovni? Jo em sembla que hem de ser educats, però abans de ser... Educats sempre. No, però dic amb els extraterrestres també. Sí. Amb els terrestres, per suposat. Amb els marcianos també. Però em sembla que abans de plantejar-nos si hem de ser educats o no, caldria replantejar-nos si pot haver vida en un altre planeta, i això probablement el professor Canal ens ho podria explicar, ja que és el seu camp, no? Aquesta és la gran pregunta, de tota manera. Molt de gust. De fet, la possibilitat de vida extraterrestre és una cosa que està contemplada perfectament a la ciència actual. En realitat, el problema és, diguem-ne, quina probabilitat hi ha de que hi hagi vida, i fins i tot vida intel·ligent, prou a prop de nosaltres, com per si pugui haver-hi un contacte entre aquesta possible civilització i nosaltres mateixos. El temps del senyor Wells era d'una en 1 milió. Ara s'ha reduït o s'ha ampliat? Bé, de fet, això depèn molt d'una cosa en la qual s'està obtenint resultats nous actualment. És la freqüència de sistemes planetaris al voltant d'estels semblants al Sol, que més aviat els resultats que estan obtenint ara són positius. És a dir, que sembla que s'incrementa d'alguna manera la probabilitat de que hi hagi planetes semblants a la Terra al voltant d'astres de característiques similars als Sols dins de la nostra pròpia galàxia. El problema que nosaltres ens trobem amb això és que, de fet, sembla que dins del sistema solar no hi hagi cap altre planeta ni satèl·lit de cap altre planeta condicions adequades ni per una vida una mica evolucionada ni menys encara per una vida intel·ligent i una civilització. Això vol dir que ens tenim que anar ja a estels que estan situats a bastanta distància de nosaltres. El problema que això planteja ensenyament és el problema de... la darrera cosa, diguem-ne, que jo arribaria a admetre, i que arriba, no jo en particular, sinó la ciència actual, és que es pogués viatjar a una velocitat més alta que la velocitat de la llum, excepte que canviessin molt els nostres esquemes. Això vol dir que els viatges aquests haurien de ser necessàriament bastant llargs. Això imposa una sèrie de condicions, diguem-ne, sobre els tripulants d'aquestes naus, o bé, és una gent de vida molt llarga, o bé, en fi, els recursos que s'han sortit en pel·lícules i novel·les de ciència-ficció, d'aconseguir ralentir prou els processos vitals a una mena d'hibernació molt perfecta, de manera que els efectes d'envelliment associats amb aquests viatges tan llargs doncs no tinguin efecte. Precisament per això, el que tinguéssim una prova clara de contacte, o que tinguéssim un contacte clar i evident amb civilitzacions extraterrestres, doncs ens obriria tot unes noves perspectives, perquè ens diria que tota una sèrie de coses, per exemple, són possibles i que hi hauria una via per l'entrar. És a dir, que en principi és més, jo diria que és més lògic pensar que hi ha vida a altres llocs, dins de la nostra pròpia galàxia o d'altres galàxies, i fins i tot que és bastant lògic arribar a pensar, si encara que no hi hagi una prova sobre això, que pugui haver fins i tot vida intel·ligent
y civilizaciones Yo admiro la prudencia de la ciencia porque además tiene que ser así. Lo que ocurre es que todo este tipo de conceptos que manejan nuestra ciencia son conceptos absolutamente relativos porque afortunadamente es una disciplina que va evolucionando con el tiempo. Entonces, el problema de la distancia es un problema relativo también. También era mucha distancia y casi impensable que nosotros nos desplazáramos a Cancún, a México, a hacer unas vacaciones de 15 días y volviéramos en apenas unas horas. Pero ahí ha habido una evolución técnica que nos ha permitido superar esto. También el tema de la velocidad luz como barrera límite vuelve a ser un problema que quizá el propio universo, y él tiene esos elementos de juicio en su campo de estudio, pueda ser también escamoteado de alguna manera. Están todas las especulaciones sobre los agujeros de gusano, es decir, la posibilidad de que la energía entre a través de un agujero negro y salga a través de un agujero blanco y ahí haya un desplazamiento instantáneo a lo largo del universo. ¿Y quién no nos dice que eso que se produce a nivel macrocósmico no se pueda producir también a un nivel más local? Quiero decir, ese tipo de interrogantes a los que la ciencia todavía no tiene respuesta pueden ser lo suficientemente fuertes de aquí a unas décadas como para escamotear ese tipo de historias. Però hi ha una qüestió que jo penso que hauria de contestar... Ricard, sisplau. Sí, mínim, que hauria de contestar la ciència, que és quines alternatives dona el fenomen des del punt de vista científic. És a dir, això no és cert, doncs quines alternatives són, no? Jo penso que això seria maco de saber. Això es pot dir en mig minut, doctor, això? Sí, el problema està que per poder aplicar-ho, diguem-ne, el mètode científic estàndard, cal tenir coses que siguin repetibles. És a dir, que un tingui, per exemple, si suposem que un tingués un tros de nau extraterrestre, o clar, el que fora ja perfecte, i fos algun espècimen o un cadàver d'extraterrestre, o un de viu, que es podria pegar tota una sèrie d'anàlisis que es podien fer en un laboratori i en un altre, que es podrien contrastar amb el que sabem. La ciència, per exemple, estudia ratxos en bola. El problema que hi ha amb l'actitud més o menys normal del científic respecte a això és que és una mena de fenomen com fonedís. És a dir, que un ha vist una cosa, un altre ha vist una altra, de fet, o sigui, sembla com si els noms ho haguessin amagat. Això és el que fa, diguem-ne, que encara que la idea de que pogués haver una civilització extraterrestre que ens visités, diguem-ne, no és cap cosa, que diguem-ne que cap científic se li... Per acabar. Digui que si fos això se'm trencarien tots els esquemes. Esto es un objeto metálico, desarrollado con alta tecnología informática, por laboratorios con científicos, de un objeto localizado en Crimea. Como estos hay infinidad de pruebas. Lo que ocurre es que muchas veces ustedes, los científicos, o la ciencia en general, no se preocupan para nada de investigar este tema. Eso es lo triste. Y yo le aseguro a usted y todos los investigadores que estamos aquí, y otros muchos, que estamos deseando que la universidad se ocupe de este fenómeno. Y se ocupe en serio. Y haga el trabajo que estamos haciendo nosotros, que probablemente no lo estamos haciendo bien. Eso es lo triste. Que la ciencia en general critica una cosa que no se moja, que no se preocupa de investigar. Sembla, professor, que l'estan acusant. Per què la ciència no se n'ocupa com ho hauria de fer d'aquests casos? I amb això acabem. Bé, el que passa és que, com deia una vegada, per exemple, en el cas, per exemple, d'aquesta imatge, o sigui, aquí hi ha un camp perfectament factible, és a dir, estic segur que hi ha gent, per exemple, que són tècnics en anàlisi d'imatges, etc. Doncs tindrien molt de gust en estudiar una cosa d'aquestes. O sigui, però clar, sempre tracta que es porti alguna cosa concreta. O sigui, el que passa és que dins del que es coneix amb el nom dels homes hi ha tanta diversitat de coses que d'alguna manera, o sigui, per cada cosa caldria aplicar una disciplina científica diferent. Per això és un fenomen I a més, o sigui, i cada vegada, diguem-ne, o sigui, tenir alguna cosa concreta sobre la que treballar encara. Molt bé, però a mi em queda un dubte. Si jo algun dia, caminant pel camp, pel meu carrer fins i tot, em trobo amb un ovni, què haig de fer? Senyor Guijarro, vostè em podria donar un consell? Doncs, si us sembla bé, el que podem fer és proposar una mena d'aptàleg, unes normes bàsiques... Un aptàleg? Sí. No és un decàleg? No, l'hem resumit, l'hem fet allò més curt per tal de que tothom pogués entendre i comprendre quines normes bàsiques a seguir hauria de fer per tal de tenir la informació suficient perquè els experts poguéssim estudiar i investigar aquest fenomen. Molt bé, doncs, a veure. Doncs bé, en primer lloc, el que hauríem de fer sempre és no perdre mai la calma.
perquè si ens posem nerviosos a l'hora de veure aquests objectes, doncs potser ens trobem amb la dificultat afegida de que perdrem detalls de les evolucions o dels moviments que efectua aquest objecte al llarg de la volta celeste. Segon. La segona norma bàsica és, per tant, tractar d'identificar-lo. Segurament, si ens prenem la molèstia de romandre uns minuts observant al cel aquest objecte, poder tractarem de fer una observació més detallada i veurem com es tractava només d'un meteorit o d'un fenomen atmosfèric, o simplement d'un avió que encara no havia encès les seves llums parpadejants i que ens indiquen clarament que estava prenent terra o a punt de fer-ho. La tercera norma bàsica a seguir seria, per tant, intentar de fotografiar-lo. Si tenim a casa nostra una càmera carregada amb un carret, sempre tractarem de fotografiar aquest objecte per tal de que els investigadors que posteriorment puguin veure i analitzar la fotografia tinguin un suport no només testimonial d'aquesta observació. Sempre pot ajudar a extreure més altres dades que l'observació, potser per l'emoció o per altres circumstàncies, dificulten en el seu anàlisi. Una altra de les normes seria, per tant, la memòria ens pot fallar, buscar paper i llapis. És important anotar absolutament tot el que pugui passar envers aquest objecte, evolucions, horari, detalls que ens sorprenguin de l'entorn, llocs de referència perquè posteriorment puguem analitzar-los, o fins i tot si hi ha alteracions en l'ambient, com ara llums, com ara cotxes que, per exemple, s'hagin pogut aturar davant la proximitat d'aquest objecte. La cinquena norma bàsica a seguir seria anotar totes les dades de l'avistament, de forma prou especial el temps que pogués fer aquell vespre, si era visible o no la lluna, si feia calitxa o estava el cel clar, en fi, totes les dades que poguessin ajudar a una millor comprovació d'allò que estem descrivint. Continuem amb les normes del decàleg i la següent seria anotar dades d'altres possibles testimonis, perquè pensem, per lo que hem escoltat avui a la taula, que existeix la possibilitat de que allò que estem veient només estigui en el nostre camp, en el nostre cap, volem dir. Per tant, si coneixem veïns, familiars, d'altres persones que han pogut veure l'objecte igual que nosaltres, anotem el seu nom, el seu telèfon, com més dades, i fins i tot parentesc, perquè després puguin ser localitzades i puguem trobar un informe molt més complet. I la darrera norma bàsica seria, com és lògic, donar la veu d'alarma. Quan hem, per eliminació, trobat que ens trobem davant d'un objecte estrany, el que cal és fer-ho públic. En aquest cas, aconsellaríem que es posessin en comunicació, si no amb els mitjans de comunicació del poble, de la ciutat, allà on es trobin, a les comissaries de policia més properes o fins i tot en centres astronòmics, etc. Molt bé, senyor Guijarro, intentarem fer cas de tot això que ens acaba de dir. Jo no sé si el testimoni que sentirem ara va fer cas de tot això, o almenys en part. Rosa Ortega és amb nosaltres i ens ho explicarà. Si us plau, Rosa, es pot acostar al micròfon? Bona nit. Bona nit, buenas noches. Vostè va fer cas del que ha explicat el senyor Guijarro? Va tenir en consideració tot això? O què li va pasar? Bueno, yo el avistamiento que presencié fue en el año 79, en Badalona. Estábamos cenando en la terraza con unos familiares y lo primero que al levantar la vista, lo primero que dije es un avión se ha incendiado en el aire, porque eran unas luces acalabazadas, rojizas, fuertísimas, una cosa enorme. Estaba quieta encima de las 3 chimeneas que hay en San Adrián. Y bueno, luego se empezó a oír el ruido como de unas turbinas muy secas, en todo un ruido muy seco. Aquello permaneció allí por unos segundos, se desplazó como para el mar y bueno, allí nos quedamos, ¿no? Así como pudimos. Al cabo de 10 minutos se volvió a oír el ruido y dije, ya están otra vez aquí. Y efectivamente, venía la nave seguida por 2 cazas
del ejército, y es como si la nave jugara con ellos, ¿no? Porque ellos iban a toda velocidad y en cambio ella pues iba como haciendo unos zigzags, dejándoles que se acercaran, ¿no? Cuando se volvió a depositar en las 3 chimeneas, parece que allí los estuvo observando a los aviones iban a toda velocidad, y en esto que hizo como un zigzag en 3 fases, pero a una velocidad que, bueno, los dejó allí completamente perdidos, ¿no? Se llamó a los medios de comunicación, nos dijeron que no, que era un avión publicitario. El caso es que durante toda la semana en aquella zona hubo mucho movimiento. Preguntes per la Rosa, per part de la taula. ¿Cómo supo usted que eran aviones militares los que estaban persiguiendo ese objeto que usted vio? Porque eran 2 cazas del ejército, pequeñitos, al lado de aquello. Pero era de noche, ¿no? Era de noche, pero había quiero decir que no había nubes, no había nada que dijera, ha distorsionado un poquito lo que yo estaba viendo. Lo vi perfectamente. Además, los cazas se conocen porque son aviones que van a una velocidad, son aviones pequeños además. Y bueno, es que en la velocidad que van aquellos aviones no podía ser otra cosa, ¿no? ¿Podría precisar la fecha? La fecha era en el año 79, me parece que era, pues estaba entre primavera y verano, estábamos, ya le digo, en la terraza. Pasa que me faltó lo que ha dicho el señor Guijarros, coger papel y lápiz, pero es que aquellos momentos, la verdad es que te quedas muy impresionado, ¿no?, por lo que has visto, y suerte que no lo vi yo sola, por supuesto. Claro, es que yo le estoy preguntando estos datos porque en caso de que... La fecha del gran apagón es va realitzar paral·lelament amb un gran apagament a Catalunya. Em penso que era el març de 1979 que es va produir aquest incident. Sí. Era perquè està... Sí. Molt bé, gràcies per la seva presència. Bé, comentaris del que ens acaba d'explicar la Rosa. Es una pista interesante lo que ha dicho la testigo, porque sabiendo aproximadamente la fecha en la que tuvo lugar el incidente, y si damos por bueno que efectivamente 2 cazas partieron a perseguir ese objeto, por fuerza mayor tiene que existir un informe en el Ejército del Aire sobre este incidente. Y si existe ese informe, desde luego no ha sido dado en las listas de los casos a desclasificar. Luego tenemos un caso más a sumar a los miles de... Bueno, miles no, pero a las decenas de casos fantasma que el Ejército del Aire espanyol no nos está dando a conocer. No hi ha cap constància d'aquest fet? Que nosaltres coneguem a nivell oficial, no, però sí que és... Hay un listado oficial de la Fuerza Aérea Española, que todos más o menos conocemos, que se ha publicado, se ha hecho público, de los casos de ovnis que dicen tener el Ejército del Aire, 60 y tantos aproximadamente, y entonces, marzo del 79, que yo recuerde ahora mismo, hay un caso en Canarias, el 5 de marzo del 79, que sí está en ese listado oficial. Este no está. Por tanto, como decía Javier Sierra, es otro más a añadir al escamoteo que está haciendo el Ejército del Aire al contribuyente español. No nos olvidemos que cada vez que sale un caza, de los que estaba mencionando Rosa, aproximadamente nos cuesta a los españoles, en combustible y hora de vuelo, aproximadamente 600.000 pesetas por hora, que estamos pagando de nuestros impuestos. Y que no se justifican de modo alguno. Esa información, además, ni siquiera nos la proporcionan el Ejército del Aire. Aquí, pels escèptics, hi ha un argument que no sé si és bo, però és de pes, i és el fet que l'esforç que posen els militars en amagar informació, fins i tot amb alguns informes desclassificats, en posar Venus a on no hi era perquè pugui coincidir amb un avistament, és a dir, falsejar proves, és preocupant pel que enganya al contribuent que està pagant i també perquè dona a entendre que el fenomen és més important del que sembla. Per tant, li dona molt més importància de la que té, però allí està, és un fet real. No cal dir que el fenomen OVNI és un fenomen molt complex i que possibilita interpretacions de tota mena, fins i tot oposades. Les conclusions dels nostres convidats segurament ens ajudaran a aclarir una mica els dubtes que puguem tenir. Senyor Pepe, amic nostre, quina és la seva conclusió? Jo tinc més dubtes encara, però bueno, jo diria que està acreditat o que és molt lògic que hi hagi possibilitat de vida, que hi hagi vida a d'altres planetes, poder d'altres galàxies, d'altres sistemes solars. Això em sembla que és evident. També està acreditat per mi i és evident que el fenomen és real, és a dir, que passen coses. Altra cosa, i és el que no estaria acreditat, és què és el que passa exactament.
quin és l'origen d'aquestes màquines, d'aquestes llums, d'això que està passant, terrestre o extraterrestre? Són hipòtesis, em sembla que cap està prou demostrada, ni les que neguen ni les que afirmen. Sí, el fenomen, i un fenomen que no s'explica amb el que sabem fins avui. Tampoc està acreditat que siguin naus o màquines voladores, si estan tripulades o no, i per tant crec que tampoc està acreditat. Hi ha casos molt simptomàtics, casos molt interessants al contacte. Crec que per mi el fenomen més fluix, però el més interessant, el que pot fer més literatura i de fet el que em fa més, però també porta amb una component molt mística. De fet, jo podria ser un contactat. Jo rebo regularment, això és una carta amb el seu segell aquí del planeta Humo, i també m'escriuen cartes, en aquest cas m'invitaven a Alemanya. És a dir, hi ha molta filfa, hi ha molta cosa absurda amb aquest fenomen, però hi ha un fenomen que és real, que està allí i és el que tindria que començar a treballar la ciència de la mà i al costat dels investigadors per treure'n l'entrellat, per veure què és el que passa. El fenomen OVNI és de procedència extraterrestre? Si ho és, què volen? Ricard. Bé, jo de l'únic que entenc una mica i poquet és dels fets parapsicològics. Jo defenso que l'única via que ens donarà llum, per mi un dels fenòmens més importants, serà la llum que ens doni la investigació parapsicològica. I a més, l'art de relacionar, perquè amb el fenomen OVNI també s'ha de relacionar coses. Solament, i molt breument, tinc aquí un llistat dels terratrèmols que van haver a l'any 1960 i els avistaments OVNI. I curiosament, en 35 casos, cada terratrèmol tenia un avistament OVNI. És a dir, que també hem de saber relacionar i hem de veure noves vies. Jo penso que hem d'estar oberts perquè el fenomen és tan complex que no podem estancar-ho en 4 o 5 sectors, sinó ampliar-los a tots els que siguin. Conclusió final de Javier Sierra. Por eliminación de hipótesis, y algunas de ellas las hemos examinado esta noche aquí en la mesa, yo creo que la hipótesis extraterrestre es posiblemente la menos insatisfactoria de todas ellas. Es decir, después de tirar por tierra aeronaves militares, experimentos, fenómenos atmosféricos extraños, etcétera, que sí que explican un porcentaje de casos, hay otros de ellos de espectacular e importantísima trascendencia que se demuestran como inteligentemente guiados y cuya inteligencia muy posiblemente no sea terrestre. Ahora bien, el propósito ya es otro cantar, es pensar en cuál es la intencionalidad de estas visitas y por qué se comportan de esta manera fugaz, es tratar de aproximarnos a una mentalidad que no es la nuestra y que podría equipararse un poco, si me permites la comparación, al estupor que podría sentir un mono en medio de la jungla cuando aparecen unos cazadores que no ha visto nunca, disparan a otro de sus compañeros con un dardo y se lo llevan a una jaula y lo dejan en un zoológico. Ese estupor és quasi comparable al nuestro, no puede acercarse a la mentalitat. Josep Guijarro, què en pensa d'això? Poques coses es poden afegir al que ja han dit els companys, però si de cas a mi m'agradaria distingir dintre del meu temps de conclusions que realment els ufòlegs no ens estem enfrontant només a un sol fenomen, sinó que, com a mínim, ens estem enfrontant a dos. D'una banda, un fenomen social inqüestionable, que suposa, doncs, d'una banda, campanyes publicitàries amb eslògans relatius a OVNI, amb pintades pels carrers, amb al·lusions a OVNIs, etc. I d'una altra banda, un fenomen físic real demostrable a tenor doncs, de les observacions realitzades per material objectivable, com són filmacions, com són captacions radars i com són el testimoni de professionals de l'aire, que són els que millor poden discernir el que és una cosa o l'altra en l'espai aeri, que demostren efectivament que aquí hi ha un fenomen inexplicat. Ara, quina interpretació o quina intencionalitat que la té guarda aquest fenomen, ara per ara hem de ser honestos i hem de reconèixer que no tenim respostes per a aquest enigma. Resposta la té el doctor Ramon Canal. Doncs, de fet, dins del cúmul de fenòmens que s'agrupen sota la denominació general d'OVNIs, cal reconèixer que hi ha un percentatge que resten inexplicats. Doncs, de fet, la hipòtesi d'un origen extraterrestre, que és la que resulta més espectacular i que d'alguna manera atrau més una gran part de l'opinió, de fet, no és una cosa descartable en absolut en base a cap principi científic. L'únic que precisament per la seva riquesa d'implicacions, un li agradaria veure'l recolzada per unes proves més concloents i per uns fets realment analitzables.
queda realment la incògnita de... I llavors això és, diguem-ne, és el que... Precisament el que fa, diguem-ne, o sigui, el fa un desconfiar més de tota la cosa, d'aquesta mena de fugacitat, d'aquesta mena de que, bé, suposem, admetem la hipòtesi de que es tracta d'éssers extraterrestres que ens visiten. Llavors, volen passar desapercebuts, llavors, en fi, efectivament, si tenen aquesta tecnologia, podrien passar perfectament desapercebuts. Volen entrar en contacte amb nosaltres, doncs per què no ho fan d'una manera clara i, en fi, busquen llocs foscos, gent desconeguda, etc per manifestar-se. I això, clar, és una mica, o sigui, la meva és una mica la meva reserva, és que, clar, si sobre la base d'això, diguem-ne, en tingués que creure en aquests contactes extraterrestres, també en tindria que creure totes les religions, a més, fins i tot les que són més contradictòries, totes simultàniament, perquè totes també compten amb testimonis de bona fe que han tingut contactes, revelacions, etc. Però això, la qüestió queda oberta, i a mi, en el fons, em faria molta il·lusió que siguessin visitats per una civilització extraterrestre. Sembla que a molts ens faria molta il·lusió. El senyor Juanjo Benítez, finalment. Yo llevo 22 años investigando este fenómeno y le aseguro que cada vez hay menos. Es decir, tengo algunas certezas y muchísimas dudas. La certeza o las certezas que podamos tener son sencillamente que el fenómeno existe. Para mí son muchas civilizaciones no humanas, y he dicho muchas, de una tecnología que no podemos ni siquiera imaginar, que están aquí probablemente desde mucho antes que el hombre exista y que no se ponen probablemente en contacto con nosotros, repito, es una hipótesis de trabajo, porque la civilización humana quizás tendría que revisarlo absolutamente todo. Y eso sería el mayor cataclismo de la historia, empezando por las religiones y terminando por el agua mineral. Molt bé, doncs fins aquí una altra nit de misteri. La setmana que ve tornarem a ser amb tots vostès per reflexionar tots junts sobre temes tan interessants com el d'avui. Per tant, bona nit a tothom i no sé, no es deixin abduir, que tenen una cita amb nosaltres. Fins la setmana que ve, gràcies.